Bon dia a tothom. Honorable consellera d'Acció Exterior i Govern Obert de la Generalitat de Catalunya, senyor Joan Majó, president de la Fundació Ernest Lluch i exministre del primer govern de Felipe González. I, a més, i company també d'algunes d'aventures i molt interessants. També Miquel Salvador, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la UPF. Saludo també el senyor Michael Donaldson, comissionat d'Innovació Digital, Administració Electrònica i Bon Govern de l'Ajuntament de Barcelona. Itziar González Virós, impulsora de Parlament Ciutadà i de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, i també filla de la rectora, que vam tindre, Rosa Virós, que recordem amb molt d'afecte, i també del seu pare, que també recordem amb molt d'afecte també. Agustí Cerrillo Martínez, catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya, i la salutació també la faria extensiva a tothom, a totes les persones del que seria personal docent investigador, del personal d'administració i serveis, estudiants, que ens acompanyeu avui, tant presencialment com en remot, doncs una salutació i un agraïment a tots per la vostra presència. Faré una intervenció molt breu per donar pas a la intervenció del senyor Joan Majó. I la intervenció, bàsicament, és, en primer lloc, per donar-vos la benvinguda a la UPF. L'acte, la jornada que celebrem avui, és la continuació d'una relació molt fructífera amb la Fundació Ernest Lluch, una relació que ja té 17 anys d'història, amb una fundació que va néixer, si no recordo malament, fa 20 anys. 20 anys. 20 anys. Per tant, doncs, el tercer any de vida de la Fundació Ernest Lluch, el tercer any de vida ja va començar aquesta relació amb la Pompeu Fabra i especialment amb el Departament i la Facultat de Ciències Polítiques. I per tant, doncs, molt content d'aquesta relació que continua i que és fructífera com veiem avui. Dius també que aquesta jornada és una mostra d'una de les missions que té la universitat. La universitat, com sabeu, de totes les activitats que fa, es podrien reduir a diverses, que són, per una banda, generar coneixement, transmetre aquest coneixement a través de la docència i també transferir aquest coneixement a la societat. Per tant, la jornada que tenim avui és una jornada molt vinculada el que és la transmissió i sobretot a la transferència de coneixement. Per tant, és una jornada que encaixa molt amb la missió que té una universitat com és la Pompeu Fabra. Dir també la satisfacció pel fet del tema que s'ocuparà la jornada d'avui. És una jornada que té molt a veure, per una banda, amb govern obert, per una altra banda també té a veure amb diàleg, pel fet que es fa amb la Fundació Ernest Lluch. I amb això recordem també a les persones que la vam conèixer en l'Ernest Lluch, el professor Ernest Lluch, que si es caracteritzava per moltes coses, una d'elles és pel diàleg. I faig aquest recordatori perquè avui fa 15 dies que l'Ernest Lluch, el professor Ernest Lluch, hauria fet 85 anys. I per tant volia fer aquest recordatori. Dir també que el tema, com apuntava, és el tema govern obert, un tema molt actual en el que hi ha molt a parlar, molt a estudiar, a fer recerca i a fer moltes actuacions. I per tant és un luxe comptar a la ponència central de la consellera, de l'honorable consellera Victòria Alsina, màxima autoritat del govern amb el que és l'impuls del govern obert. Per tant, és un luxe tots els ponents que intervindran i les ponents i també haver triat aquest tema, i aleshores amb un agraïment a tothom que ha fet possible aquest esdeveniment, doncs ja li passo la paraula al senyor Joan Majó. Moltes gràcies. Consellera, rector, degà, i tots els presents, tal com ja deia, tinc molt poc temps i començo amb una anècdota. Una vegada a Nova York, amb una situació semblant a aquesta, el que parlava era, hi havia diverses persones que parlaven i un d'ells era en Dalí. I li van dir, sigui curt.
I va dir, m'han dit que sigui curt, ja he acabat. em va quedar això fixat per sempre. A veure, deixeu-me dir tres o quatre coses d'una forma molt telegràfica. La primera és agrair una vegada més l'hospitalitat de la universitat i la col·laboració en l'organització d'aquest acte. L'agraïment a la consellera per la seva presència aquí i l'encert de triar el tema que hem triat. La Fundació està molt contenta de poder-hi ser perquè, com ja adelantava el rector, una de les característiques fonamentals de l'Ernest Lluch era precisament la voluntat de diàleg, fins al punt que en algun moment hem arribat a pensar que la Fundació Ernest Lluch fos, es digués la Fundació Ernest Lluch pel diàleg. No li volem canviar el nom, no li canviem el nom, però ho repeteixo sempre perquè és que és així. I deixeu-m'ho dir, a més, d'una manera, si voleu, una mica dramàtica. A l'Ernest Lluch el van matar precisament perquè defensava el diàleg en un lloc en el que hi havia un problema d'enfrontament. I hi ha un vídeo famós en el que els hi diu, amb uns que se suposa que són partidaris d'ETA, el que heu de fer és dialogar. I al cap de pocs, no massa dies, vull dir, el van matar. Per tant, a nosaltres això ens arriba al fons. I l'altra cosa, que ja és més sobre el tema d'avui, és que això que en diem el diàleg té molt a veure amb això que en diem el govern obert. I jo faria només dues consideracions molt ràpides. Un govern obert vol dir unes portes obertes, vol dir obrir portes. Entre elles, perquè hi hagi transparència. Però no només perquè hi hagi transparència. És a dir, jo quan parlo d'això, dic sempre que són unes portes que s'obren en els dos sentits. És a dir, perquè el que hi ha en el govern surti i la gent ho conegui, però que el govern també conegui el que hi ha fora del govern. És a dir, aquesta doble direcció de les portes jo crec que és fonamental. No? I la darrera paraula que vull utilitzar, he utilitzat diàleg, he utilitzat portes obertes, volia utilitzar un últim que és més complicat, i és que les coses que van en un sentit i les coses que van en un altre tampoc són totes, sinó que tot té límits. Per tant, la majoria dels drets, la majoria de les actuacions, la majoria de les coses que es parlen en el món de la política tenen límits. N'hi ha un que és molt clar, encara que a vegades sembla que ens en descuidem. La llibertat té límits. La llibertat no és tot, sempre, tot. En aquest cas, la transparència també segurament té límits. Per tant, és molt important el que es tingui un criteri i es aconsegueixi uns equilibris que no són fàcils entre aquesta aire que passa per la porta oberta, en un sentit i en un altre, i l'aire que pot passar i no pot passar. Vivim ara uns moments en el que això no passa amb els governs, almenys en els governs democràtics, però sí que passa amb segons quin tipus de plataformes i empreses i tal, que l'aire, les portes estan obertes d'una manera que no pot ser que segueixi així. I això vol dir una barreja de transparència i de regulació. Però estic segur que els que en sabeu més de tot això en parlareu molt més avui, però des de la Fundació aquestes serien les idees que tenim. A continuació intervindrà el doctor Miquel Salvador, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, que ens presentarà a la conferenciant, que és molt coneguda a la casa, de fet no fa gaires anys
estava sentada com estan avui sentats estudiants de la facultat. I per tant, però, li demanarem al Miquel Salvador si ens pot fer la presentació. Moltes gràcies, degà. Moltíssimes gràcies, rector, més, bueno, consellera, la consellera, rector, el senyor Joan Major de la Fundació Ernest Lluch, totes les persones que ens acompanyen també, docents, gent d'administració i serveis i estudiants dels diferents graus, el grau en Ciències Polítiques i de l'Administració i del grau en Filosofia Política i Economia. Benvingudes i benvinguts. Bueno, les persones que m'han precedit ja a les intervencions ja han contextualitzat una mica l'acte. Si em permeteu, com a degà, m'agradaria enfatitzar una idea important i és que, com sabeu, cada trimestre intentem des de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials organitzar un d'aquests actes emblemàtics que sigui un punt de trobada per fomentar el que abans ens comentava el rector d'aquesta vocació de la universitat de, a banda de formar, també generar transferència i alhora també fomentar espais de reflexió, no?, que ens permetin construir plegats, no?, no només l'àmbit concret d'assignatures o disciplines més sectoritzades, sinó aquestes visions més obertes, no? En aquesta línia, sempre hem comptat amb el... Dic sempre perquè fa molts anys, des de la, portem la 17a jornada amb la Fundació Ernest Lluch, i és una trajectòria àmplia, vull agrair, no?, el Joan Major, i també tot l'equip, tot l'equip de la Fundació, amb què tenim un diàleg, amb Ferriol, amb en Jordi, amb l'Ester. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest procés per construir espais de debat i reflexió conjunta que ens permetin enfortir no només els coneixements, sinó també els valors que ens agradaria també transmetre, no?, i compartir amb tota la comunitat de persones vinculades als estudis en Ciències Polítiques i l'Administració. I també hauria de ser breu, en principi, però no em puc estar, diguem, de destacar-vos, a banda d'aquest element, diguem, del sentit de l'acte, també el sentit del tema que avui hem triat, no?, aquest tema del govern obert, que, com ens apuntava també en Joan Major, és un tema que fomenta aquesta idea de canviar el model de relacions entre l'administració i la ciutadania. Parlava de transparència, parlava també de diàleg no unidireccional, sinó bidireccional, parlava de participació, podíem parlar també de col·laboració. En tot cas, un tema que creiem que és, més enllà, diguem, de les etiquetes, que després tindrem ocasió de parlar-ne tal vegada, no?, sí que volíem enfatitzar aquest sentit, no?, aquest sentit de ser conscients de com a governs i administracions públiques hi ha aquesta relació amb l'entorn de referència, no? I a partir d'aquí, el que em tocava, sí, pròpiament, ara ja entro en el meu rol, que em corresponia, que se m'havia assignat, que era la presentació de l'honorable consellera, que no deixa de ser un repte, i en principi hauria de ser breu amb la meva intervenció també, però em costarà, perquè voldria sí que fer un esment a l'àmplia trajectòria de la persona que ens acompanya. Des de la vessant de, a més, hi ha un element important també, que és la proximitat, diguem, que ens coneixem de fa molts anys, no?, i això també, vulguis que no, condiciona a l'hora de presentar una persona com la Victòria Alsina, com l'honorable consellera. Dir-vos que per la vessant professional, de la vessant, diguem, com sempre, la formació tal vegada, potser després la professional, és llicenciada, no?, és graduada en Ciències Polítiques i de l'Administració, doctora en Ciències Polítiques i Socials per la Universitat Pompeu Fabra, però també màster en gestió pública per un màster interuniversitari que està format per l'Autònoma de Barcelona, la Pompeu Fabra i la Universitat de Barcelona. També màster en direcció pública per ESADE. També va gaudir d'una beca Maria Slodowska-Curí de la Unió Europea. Dir-vos també que de la seva vessant acadèmica voldria destacar el fet que és professora i directora actualment amb excedència del Center for Science and Urban Progress de la New York University, una universitat on també ha sigut investigador, és investigador en cap del laboratori de governança. També destacar les seves diferents estades, diferents posicions a Harvard i també especialment a la Kennedy School of Government de Harvard, aquesta trajectòria que el conseller també ha volgut complementar amb una vessant professionalitzadora, amb una vessant, diguem, més aplicada, no només de reflexió acadèmica, que també, sinó també de contacte amb el món de la gestió, amb una trajectòria ja fa uns anys, diguem, col·laborant amb diferents projectes a l'àmbit local i autonòmic. Vam tenir ocasió de compartir amb ell alguns projectes de recerca aplicats que impulsàvem des d'aquí al departament amb diferents institucions, des de diferents departaments de la Generalitat de Catalunya i diputacions i ajuntaments. També ha estat consultora independent per la Unió Europea, treballant també per l'OCDE,
pel Consell d'Europa, pel Banc Mundial, pel Banc Interamericà de Desenvolupament, per Nacions Unides. Una àmplia trajectòria que també ha tingut un reflex, no? Treballant, diguem, en diferents afers públics, diguem, ha participat, diguem, en diferents comitès d'experts. Un dels darrers, si em permeteu, va ser coordinadora del grup de treball Catalunya 2022. També implicada directament, no només en l'àmbit d'assessorament i gestió, sinó també directament amb responsabilitats polítiques de primer ordre, com el fet que fos delegada del govern de la Generalitat de Catalunya, Estats Units i Canadà, i, evidentment, actualment, com a honorable consellera d'Afers Exteriors i Govern Obert. No? D'aquesta trajectòria, si em permeteu, volia destacar el fet de que a nivell de continguts enllacen perfectament amb la formació que vull pensar que va començar a adquirir aquí, diguem, que després ha desenvolupat molt, però va començar també a adquirir aquí, amb temes vinculats a relacions internacionals, amb temes vinculats a gestió pública, amb temes vinculats a ciència política, elements que els ha pogut traslladar, diguem, també a la pràctica i també des de diferents posicions, treballant per les administracions, pels governs i després també assumint responsabilitats directes. No? Però, en definitiva, per sintetitzar d'alguna manera allò que hi ha com el fil conductor tal vegada, diguem, no?, d'aquesta trajectòria que us acabo d'explicar de forma molt ràpida, el que em permetria destacar és que el que fa la Victòria és explorar solucions innovadores per repensar institucions públiques, treballar en temes de governança col·laborativa per canviar la forma de governar, per implicar la ciutadania, per implicar les comunitats en la resolució de problemes públics, combinant elements de legitimitat amb elements d'eficàcia i eficiència en aquestes intervencions. En definitiva, una tasca d'una vocació clara de servei públic que a diferents nivells ha pogut desplegar i està desplegant, sens dubte. Sense més, consellera, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta jornada, aquesta 17a jornada, no?, d'Ernest Lluch. Un plaer comptar amb la vostra assistència i quan vulgueu, si voleu acompanyar-nos amb la presentació. Moltíssimes gràcies, Degà, per la presentació i per posar i organitzar aquestes jornades. Volia començar també agraint-li moltíssim al rector que ens rebi a la Pompeu i, a més, la seva presència en aquesta conferència. També volia saludar molt especialment el senyor Major, el president de la Fundació Ernest Lluch, el vicerrector adjunt al rector, i un gran amic, el professor David Sancho, a tots els ponents per participar en aquesta taula rodona, a l'Itziar, al Michael, a l'Agustí. La veritat és que crec que aquest espai de reflexió posterior serà el més interessant, perquè quan hi ha una conversa sempre és quan surten les coses. Per tant, moltíssimes gràcies per formar part d'aquesta conversa i moltíssimes gràcies a tots per estar en el que jo crec que és un espai en el qual parlarem d'algunes coses que són importants per a la vostra formació, que són importants pels debats públics que hem de tenir i que són importants pel govern de Catalunya. Per tant, agrair-vos a tots molt i molt aquesta oportunitat. Bé, volia començar dient una cosa que heu pogut deduir del meu currículum i dels estudis que he fet aquí en aquesta universitat i en concret en aquesta casa i en aquest campus, que realment per mi és un honor i un plaer immens tornar a casa. La Universitat Pompeu Fabra ha estat casa amb diferents barrets, no? Primerament com a estudiant de grau en Ciències Polítiques, en un moment, he de dir, on no era tan conegut això d'estudiar Ciències Polítiques i el grau en Ciències Polítiques pròpiament, i ho havíem d'explicar a vegades. Crec que això ja ha canviat. Vosaltres ja no heu d'explicar què és això d'estudiar Ciències Polítiques. Bé, veig alguna cap que fa així, potser a vegades, però es coneix molt més i és un grau que per sort s'ha consolidat perquè era molt necessari. I després vaig tornar a la casa com a estudiant de doctorat, en aquest cas doncs, per doctorar-me en Ciències Polítiques. Va ser una altra visió de la universitat i de la recerca i de la plataforma que ofereix la Pompeu Fabra.
I també he format part d'aquesta casa i he de dir que aquesta és la que he disfrutat més i la que m'ho he passat millor com a professora associada del grau de Ciències Polítiques i també d'aquest altre grau que va néixer fa uns anys i que complementa molt bé aquests perfils en filosofia, economia i polítiques que també són molt necessaris. Jo he de dir, i aquí us ho dic molt sincerament, que per mi sempre la Pompeu Fabra ha suposat un gran orgull i un gran agraïment. I això és una cosa que vosaltres ara des de dins de la casa no sé fins a quin punt la veieu, jo tampoc sé fins a quin punt la veia quan estava estudiant, però amb els anys vas valorant el que representa la Pompeu, no? El que representa aquesta antiga caserna militar transformada en un dels centres d'excel·lència en docència i recerca més importants del nostre país i tremendament valorat a nivell internacional. La Pompeu Fabra representa una aposta important del govern de Catalunya, però sobretot de la societat catalana. I per tant, jo crec que això és una cosa que amb els anys, perquè t'ho diuen, perquè ho veus, també cap enfora, però perquè tu vas agafant més perspectiva, es valora especialment també tot el que han fet els diferents rectors, començant pel senyor Gullol, per la senyora Rosa Virós, pel rector Moreso, etcètera. Tothom hi ha anat posant el seu gra de sorra, actualment el rector Mat, per fer que aquesta universitat sigui un projecte de país. Jo també us he de dir dues coses a nivell internacional. Jo després he anat a donar classe en altres universitats, aquests últims anys a la Universitat de Nova York, però abans havia estat donant classe a Harvard. I jo, la veritat, i això no ho dic perquè estigui aquí, ho he dit també allà, els millors estudiants que m'he trobat, que han fet les preguntes més estimulants i que he vist que seguien millor la classe, són precisament els meus estudiants de grau de la Pompeu Fabra. I val a dir que no vaig estar tants anys, vaig estar uns quants anys, però no vaig estar tants anys tampoc donant classe. I la quantitat d'alumnes que em trobo, tant de polítiques com de periodisme, no?, que fan el doble grau, que estan fantàsticament ben col·locats i l'orgull que produeix. No? L'altre dia, divendres passat, estàvem celebrant el dia de l'exili a la delegació del govern a Brussel·les i van venir tres estudiants, exalumnes, fantàstics, col·locats a les institucions europees i vam estar parlant. Per tant, també l'orgull de trobar-te els estudiants de la Pompeu Fabra arreu del món i sobretot veure que us aneu sortit amb el que volíeu fer, que estan ben col·locats i que a més tenen també aquest agraïment del que els hi va oferir la universitat. Per tant, no podia deixar en un espai tan especial com aquest, que és per mi començar amb aquesta reflexió i aquest agraïment. I un segon tema que volia posar molt en valor és que el que ens uneix avui aquí, com ha explicat molt bé el senyor Majó, és precisament aquesta 17a edició d'aquest cicle de conferències que s'han promogut al voltant de la Fundació Ernest Lluch i més precisament al voltant de la figura de l'Ernest Lluch. La figura de l'Ernest Lluch tenia moltes vessants i és impossible descriure-la en uns pocs minuts, però jo diria que tots hem de recordar que era un acadèmic i un polític estimat, respectat. Com deia el senyor Majó, aquesta possibilitat de canviar el títol de la Fundació, el nom de la Fundació, com la Fundació Ernest Lluch pel diàleg, que representa que era una persona compromesa amb autoritats i que estimava la seva terra, també el País Basc, i que precisament va patir la xacra del terrorisme per defensar el diàleg. Jo crec que aquí l'únic consol que ens queda a tots és recordar-lo i que els anys encara engrandeixin més el seu llegat, posant precisament en valor els valors que ell tenia, que són més necessaris que mai. Per tant, volia fer un agraïment molt especial a la feina que fa la Fundació Ernest Lluch i a totes les persones que hi treballen per mantenir viu un llegat que és imprescindible i volia sumar-hi el meu reconeixement i el meu record i el meu carinyo a la figura de l'Ernest Lluch. Per tant, aquesta era la segona cosa que volia dir. La tercera cosa que volia compartir amb tots vosaltres és ja entrem en matèria i passem a parlar de govern obert, no? D'aquest terme, govern obert, open government, algunes persones els va fer gràcia que el primer que fes a l'arribar a la conselleria fos precisament canviar el nom de la conselleria, perquè es deia quan jo vaig arribar a Conselleria d'Acció Exterior i Transparència. Jo em vaig mirar les competències que tenia la conselleria i vaig dir, no, transparència per suposat, perquè la transparència és molt important i a Catalunya tenim una de les lleis de transparència més exigents de tota Europa. Però vaig veure clar que les competències que teníem i el que havíem de liderar anaven més enllà d'aquesta transparència i havia de ser més omnicomprensiu agafant cada una de les dimensions del govern obert. I aquí,
A mi em toca parlar-vos d'un tema que m'apassiona, un tema al que m'he dedicat des de fa uns quants anys, primer des de la perspectiva acadèmica, explicant-ne la importància, també des de la perspectiva d'assessorar o donar recomanacions a les administracions que el volien impulsar i actualment doncs, tenint la competència per impulsar-ho directament en el govern de la Generalitat. I aquí no us negaré certa suor freda quan portes molts anys recomanant coses i després et toca doncs, implementar-les, no? Perquè en aquest sentit de sobte tens la batuta, ja no has de recomanar sobre què s'ha de regular, sobre en què has d'invertir o sobre com has de fer funcionar un sistema actual que a vegades o en moltes ocasions a nivell legislatiu el tenim antiquat, doncs, per imposar temes com algoritmes, tecnologia, dades obertes, participació, sense vulnerar els riscos, sense vulnerar les dades privades i no entrar en riscos d'impugnacions judicials. Per tant, doncs, aquesta suor freda queda superada per la il·lusió, però és un equilibri diferent quan tu mires des de la perspectiva de que realment ho has d'impulsar, però per mi és un repte molt, molt i molt important. Jo tenia la sensació, quan em va començar, i no sé quina tindreu vosaltres, i ara aquí us faig un spoiler dient que preguntaré en determinats moments coses al públic, per tant estigueu atents que aquesta no és una conferència unidireccional, però us volia preguntar a vosaltres quan penseu en això de govern obert, què penseu? No? Perquè jo la sensació que tenia és, dius, bueno, transparència. Transparència, però quines dades li interessen a la gent? Com les poso? És transparència penjar un PDF de 1.000 pàgines? Això és transparència? Què ens interessa saber que no sabem? Com preguntar-ho? Etcètera, etcètera. Per tant, a la part de transparència, un té una sensació de que no està clar fins a quin límit s'ha d'arribar, què s'ha de posar, i que després la manera de consultar-ho no és àgil o no es fa entenedora pels ciutadans. Quan parlem de participació, jo la sensació que tenia és que a vegades s'hi posa molta il·lusió i s'hi posen moltes ganes en promoure processos participatius, però després, si aquests processos funcionen i, per tant, tot ha sortit bé, doncs tens el gran problema de digerir tota aquesta informació que has rebut i com s'ha de fer exactament aquesta digestió de la informació. I en l'àmbit de la col·laboració público-privada, està clar que moltes coses no les podem aconseguir si no anem de la mà del sector privat, però un aquí li comença a entrar la suor freda de com garantir el valor públic, com realment preservar que les prioritats del sector públic puguem imposar-les en positiu, no a cop de destral doncs, en aquestes col·laboracions, etc etc. Per tant, un veu intuïtivament moltes possibilitats que millorarien com governem, però també es veuen doncs, moltes dificultats en com fer-ho pràctic. I aquesta no sé si ho compartiu amb mi, però és una sensació que quan comences a parlar de govern obert, doncs d'una manera o altra tens. En aquest sentit, jo crec que és interessant que fem una mica també d'història i de perspectiva sobre què és això exactament del govern obert. No? Perquè govern obert, open government, us deia que vaig canviar el nom de la conselleria, i em consta que els de primer veieu encara un capítol d'aquesta sèrie Siministra, que es diu Govern Obert o Open Government, no? En el qual es veu de manera estil anglosaxó i estil dels 80, però es veu d'una manera bastant, bastant lògica les resistències que produeix això del govern obert quan l'intentes impulsar a les institucions tradicionals. Per tant, jo crec que és bo que tots junts fem una repassada perquè vosaltres tingueu una mica d'idea d'on ve tot això del govern obert. Mireu, hi ha moltes definicions de govern obert. Govern obert és com aquests termes, quasi us diria no tant, però quasi com el terme governança, que dius defineix governança, defineix govern obert. I agafant una definició, així d'una mica d'una manera aleatòria, però que és una definició rellevant, una definició que va proposar l'Andrew Hagow a una publicació que es diu Politics, ell deia, ho definia així, us ho llegeixo literalment en anglès. Diu, a free flow of information from government to representative bodies, the mass media and the electorate, based on the public's right to know. Aquesta era la definició que feia ell. I aquí, per cert, aquest llibre del 2007, Politics, us el recomano perquè té un glosari, ara faré de professora, té un glosari en la part final de conceptes importants per entendre la política, que està molt bé repassar-lo. Però aquesta definició de govern obert, si vosaltres la seguiu i la veieu, veureu que és una definició que té algunes característiques que no sé si ens acaben de satisfer. Són les definicions tradicionals de govern obert. Primerament ens parla de que hi ha un actor principal, el govern, que de manera top-down ha de donar informació
als mitjans de comunicació, a la ciutadania, a les empreses, i tot això es fonamenta en un dret que és el dret a conèixer o a saber. Aquesta és una primera aproximació del govern obert i us trobareu moltes definicions que precisament tenen aquest component unidireccional que s'acosta més al concepte de transparència, aquest dret a saber, dret a conèixer, i que acostumen a ser molt top-downs. Aquest és un primer món de definicions de govern obert. No sé si mirant-nos-la amb la perspectiva de l'any 2022 estareu d'acord amb mi que aquesta definició no ens acaba de satisfer segurament pel que de manera intuïtiva creiem que ha de ser el govern obert. I en aquest sentit, jo crec que una definició que s'ajusta més, també per la importància que ha tingut a nivell internacional, és una definició que va fer pública i va promoure la OCDE. La OCDE ha treballat molt aquests temes, ja sabeu que és una organització que es dedica a bones pràctiques governamentals i si no ho sabeu, ho heu de saber-ho perquè tenen molts recursos online que us poden servir per molts dels treballs que heu de fer. Per tant, aquí va una segona recomanació. Mireu-vos bé la web de la OCDE. I ells proposen la següent definició de govern obert. Diuen, a culture of governance that promotes the principles of transparency, integrity, accountability, stakeholders participation in support of two different things, democracy and inclusive growth. Llavors, aquesta definició em sembla que ja és una mica més interessant o ja s'acosta una mica més al que vosaltres podeu pensar intuïtivament que ha de ser el govern obert. Aquí parlem de transparència, parlem de participació, parlem de rendició de comptes, parlem d'integritat, però a més ho fem des d'una aproximació que jo diria material, que és precisament una aproximació que busca veure quins són els beneficis directes. És a dir, això no només ho fem per un dret a conèixer o saber, això també ho fem perquè millora l'eficàcia, millora la democràcia, millora com funciona el sistema i, per tant, té uns outputs tangibles que milloren la manera com governem. I aquesta és una segona generació de definicions de govern obert que jo crec que en trobareu diverses, jo us poso aquesta com a exemple, però que s'ajusten bastant més al que nosaltres entenem ara. Bé, jo us volia fer, més enllà d'aquesta evolució en les definicions de govern obert, us volia comentar alguns temes que també són interessants quan vosaltres reflexioneu sobre aquest tema. Primerament, que l'aparició de la tecnologia i la digitalització ha canviat completament el que entenem per govern obert. Per tant, vosaltres veureu una sèrie de polítiques històriques de govern obert abans i després de la digitalització. I aquí és clau totes les possibilitats i tot el món tecnològic, i crec que tindreu ocasió també de debatre-ho en la conversa posterior, tot el que porten noves tecnologies en aquest món del govern obert. Per tant, la irrupció d'internet, de les xarxes socials i de totes les possibilitats de comunicació canvien de manera substantiva precisament com hem d'entendre el govern obert. Aquest un primer comentari. Un segon comentari és que vigileu molt en no confondre o relacionar estrictament govern obert amb democràcia. De fet, com tots els conceptes que estan de moda, com tots els conceptes que són friendly i acceptats internacionalment, veureu i trobareu exemples també quan feu política comparada de règims autocràtics o semiautoritaris o directament autoritaris que promouen polítiques de govern obert. Per tant, això també és molt important en el compte, en l'anàlisi, quan es fa aquest anàlisi de govern obert, perquè te'l pots trobar en règims polítics molt diferents d'arreu del món. Això què vol dir? Que ha passat a ser una font de legitimitat. I per tant, com ha passat a ser una font de legitimitat, tothom vol dir que hi ha govern obert. Jo m'havia trobat per experiència directa un parell de cops quan estava de professora a la Universitat de Nova York i em demanaven assessoraments per governs, un parell de governs que m'havien demanat assessorament que deies, sí? Govern obert? Ja m'enteneu. Vull dir, és un concepte que ha passat a legitimar i per tant té una perspectiva internacional que s'ha d'analitzar en compte. Un tercer tema que és important que tingueu en compte quan parlem de govern obert és precisament el fet que govern obert ja no només es circumscriu als governs, també s'hi circumscriu als parlaments, s'hi circumscriu a les judicatures, als tribunals electorals, i veureu que moltes vegades apareix la paraula oberta darrere d'un parlament obert, darrere d'una justícia oberta, etcètera, etcètera. Per tant, precisament per aquesta legitimació i pel que representa, veureu que la paraula obert apareix en molts àmbits
de domini públic i de polítiques públiques. Per tant, aquest també és un tema que vosaltres heu de considerar, perquè potser us interessa més l'obertura parlamentària o l'obertura de la judicatura o l'obertura de com funcionen les universitats, etc, etc. Per tant, és un concepte que és important que no el veieu només des de la perspectiva, doncs, del govern obert com a tal. Un quart comentari. Si us semblava embolicat o ens semblava embolicat el què inclou i què defineix el govern obert, perquè és un concepte expansiu, doncs, que vol incloure totes aquestes millores de l'administració, també trobareu una amalgama molt diversa i a vegades contradictòria de metodologies, aproximacions i estratègies i iniciatives de govern obert, perquè quan ens posem al nivell pràctic, que és com implementar tot això, doncs ens trobem en un món on el que trobareu, intentant-ho resumir molt, és un conjunt de bones pràctiques. Trobareu pràctiques que estan reconegudes, que han tingut nom, que han funcionat bé i que constitueixen, doncs, tot aquest conjunt, però falta una mica d'ordre, perquè això és un àmbit molt nou i és un àmbit que requereix experimentació. Experimentació que és molt important. De fet, jo aquí, no sé com ho veieu vosaltres, però l'experimentació està prohibida al sector públic. Només poden experimentar el sector privat, perquè quan experimentes el sector públic, la possibilitat que algú t'acusi amb el dit i et digui si l'experiment no ha anat bé, que per naturalesa un experiment es fa per veure què funciona i què no funciona, de seguida et poden dir: vostè ha malgastat els recursos en una cosa que no ha funcionat. Per tant, aquesta diversitat metodològica que us deia que ens trobem, a vegades costa avançar i costa veure què funciona el sector públic, perquè ens és molt complicat gastar diner públic per experimentar. I aquí la bona mala notícia és que només experimentant es pot avançar en aquest sentit. Per tant, és molt important també la feina que es fa des de les universitats per ajudar a fer aquesta experimentació a través dels grups de recerca, perquè nosaltres tenim moltes dificultats al sector públic per poder provar totes aquestes metodologies i veure què funciona i què no funciona. Bé, us deia que tenia alguns comentaris, en tinc algun més. Cinquè comentari que us volia fer és precisament quines són les virtuts d'aquest govern obert en un moment com l'actual. I aquí crec que és important posar l'èmfasi almenys en un parell de coses. Per una banda, quin és un dels principals problemes de la política contemporània? Bé, en tenim molts, però un que és global a totes les administracions i a tot el món és la confiança ciutadana en les administracions públiques. De fet, hi ha moltes estadístiques de confiança que posen en entredit, doncs, les pròpies institucions. En molts països, quan preguntes, la gent confia més en organismes privats, en alguns països confia més en l'Església, en alguns altres països confien més en altres institucions que en les pròpies institucions públiques. Per tant, això és un problema que és de gran envergadura. Llavors, se sap, perquè això sí que se sap, que els països que han implementat polítiques de govern obert de manera efectiva han millorat de manera substantiva aquesta confiança dels ciutadans en les administracions. Per tant, això no deixa ser la base del contracte social i és molt i molt important que aquesta confiança existeixi. Quin altre benefici? Us deia al principi amb la definició aquesta segona de la OCDE, que deia que el govern obert té sentit per millorar la democràcia i també té sentit pel creixement inclusiu, per l'eficàcia, per l'eficiència. Un segon avantatge del govern obert és que se sap que quan s'aplica a tot el cicle de les polítiques públiques, és a dir, per detectar quins problemes s'han de resoldre, per veure quines solucions alternatives podem posar sobre la taula, per decidir quina d'aquestes solucions és millor, per implementar-la a continuació i, finalment, per avaluar, doncs, com ha funcionat aquesta auditoria social o el social auditing, que diuen en anglès, que és tan conegut, doncs, quan apliquem transparència en tot aquest cicle, quan apliquem participació en tot aquest cicle i quan apliquem col·laboració amb actors privats en tot aquest cicle, se sap que les polítiques també són més eficients. Per tant, parlem de contracte social i parlem d'eficàcia d'aquestes polítiques. I jo crec que això és important per tots. Aquests comentaris em semblaven importants perquè vosaltres els tingueu al cap quan penseu en aquest tema, no? Perquè a vegades en un tema que és tan divers i veureu tants exemples, el que és més important que tingueu, o almenys des de la meva experiència, és aquest marc per analitzar el que veieu i per poder ser crítics, dir: això m'agrada, això no m'agrada, això funcionarà, això és un peripé, això, etcètera, etcètera, això val la pena, i he de posar, doncs, precisament la banya a treballar aquí. I aquest marc és, jo crec, el que necessiteu de punt de partida per estudiar aquests temes de govern obert.
però quines dimensions inclou el govern obert? I aquí, dèiem, hem vist transparència, participació, rendiment de comptes. Jo us recomano que consulteu precisament aquests objectius de desenvolupament sostenibles, aquests ODS que són ara tan coneguts. No? De fet, crec que fins i tot tots podríem dir que veiem aquesta diapositiva dels 17 ODS com a mínim un cop al mes, en reunions, classes, televisió. Crec que no m'equivocaria si dic que la veiem un cop al mes, perquè és una cosa que és bona notícia, ha passat a formar part doncs, precisament d'aquest debat públic. I aquí, aquests ODS, n'hi ha dos que estan intrínsecament relacionats, dos dels 17, amb el que estem parlant avui. Un ODS és l'ODS 16, que es titula Pau, Justícia i Institucions Sòlides, i l'altre és l'ODS 17, Aliances per assolir els objectius. M'agradaria pensar que els han deixat els últims, no perquè siguin els menys importants, sinó perquè són els que aglutinen de manera transversal com hem de treballar. Què parlen i què diuen aquests ODS? L'ODS de Pau, Justícia i Institucions Sòlides diu que cal crear institucions eficaces i transparents que rendeixin comptes, decisions inclusives, participatives i representatives i que cal garantir l'accés públic a la informació. L'ODS 17, que parla d'aliances per assolir aquests objectius, parla d'aliances eficaces en l'esfera pública, público-privada i amb la societat civil, i també la disponibilitat de dades oportunes, fiables i de gran qualitat que siguin desagregables. Per tant, jo crec que entre aquests dos ODS tenim recollides les principals dimensions del que hem de considerar o el que hem de pensar quan pensem en govern obert. Vèiem les avantatges pel contracte social, vèiem les avantatges a nivell de tot el cicle de polítiques públiques. Però quina és la tercera gran avantatge que, si incloem totes aquestes dimensions que us deia, té el govern obert? I aquest és un tema de màxima actualitat que segur que a vosaltres us interessa i molt, que és tot el tema de la desinformació i de les fake news. Només amb govern obert es pot aconseguir doncs, lluitar contra aquests dos fenòmens. Fenòmens que venen relacionats amb els populismes, amb la xenofòbia, amb teories conspiratives, amb racisme, amb extremisme ideològic i que hem viscut de primera mà en moments de campanyes electorals, que hem viscut durant el Covid, que hem viscut amb les vacunes, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, temes de màxima actualitat. I en aquest sentit, l'administració pública ha de liderar aquest govern obert, perquè si no ho fa, tot això que hem dit seguirà existint i no hi ha manera de combatre-ho. Igual que també hem de liderar amb els algoritmes i la intel·ligència artificial aplicada al sector públic. Hi ha administracions arreu del món i, per exemple, jo vaig estar treballant amb una de primera mà, com és l'Ajuntament de Nova York, on per algoritme ja assignen els nanos a les escoles públiques de la ciutat. Bé, comprendreu que l'interès dels pares és màxim per saber com funciona l'algoritme en una cosa tan pràctica. O, per exemple, en el moment en què es decideix on es fan les inspeccions i on no es fan les inspeccions públiques, en edificis, en restaurants, en equipaments, en base als algoritmes, també entendreu que hi ha un gran interès. Bueno, aquest és un altre àmbit on el sector públic ha de liderar. El que us volia dir és que amb tots els fenòmens de tecnologia, algoritmes, intel·ligència artificial, fake news, desinformació, és imprescindible que hi hagi aquest lideratge del sector públic i el govern obert que estem veient avui hi està íntimament relacionat. El govern obert ve de lluny i, de fet, jo diria que al llarg de la història hi trobem petits embrions. Vosaltres segurament heu fet ja algunes classes d'història política, de teoria política, de la democràcia a Grècia, de la democràcia a Roma, de les repúbliques italianes dels segles XIV, XV i XVI, etcètera, etcètera. Al llarg de la història hi anem trobant alguna referència, el que ha de ser el govern obert. I, de fet, jo us diria que, de manera agregada, aquestes referències que trobem al llarg de la història, des de l'època grega, es poden resumir en tres coses que anem veient en moments puntuals. La primera d'elles, que els càrrecs públics facilitin informació d'algun tipus als seus administrats. Això és un element que va apareixent en moments diferents al llarg de la història. Un segon, que hi hagi certes mesures de rendiment de comptes, de dir, va, jo he fet això i dono la cara per haver fet això. I això és una cosa que apareix també al llarg de tota la història. I en tercer lloc, que es creïn alguns espais de deliberació
amb la ciutadania. El que passa que vosaltres sabeu, doncs, per exemple, que el concepte de ciutadania era molt reduïda, per exemple, doncs, a l'Imperi Romà. Qui era ciutadà? Doncs un grup privilegiat. Però existien aquests espais de deliberació en aquest grup privilegiat. L'antiga Grècia del segle V tenia les audiències públiques on càrrecs electes havien de demanar el seu, havien de demostrar el seu principi de rectitud. Per tant, aquí trobem un antecedent de la integritat pública, l'època romana, doncs, precisament amb aquesta res pública, on només hi podien participar els ciutadans, però hi havia alguns espais de deliberació. I, en certa manera, també doncs, durant, en alguns moments de l'edat mitjana, apareix el concepte de la noció d'interès públic. De fet, si teniu curiositat, us he de dir que hi ha un historiador molt i molt bo, medievalista, als Estats Units, que es va especialitzar en Catalunya, i ell té un llibre que es diu Veus turmentades, el senyor Thomas Bisson, jo el vaig conèixer quan estava a Harvard, que diu que la primera noció d'interès públic apareix en testaments civils catalans, contraduint la teoria de que apareixia a Anglaterra. Si teniu curiositat per aquest tema, Veus turmentades, professor Thomas Bisson, com el primer concepte d'interès públic apareix a Catalunya. Em sembla que és un exemple maco també per proximitat. Però al llarg de la història hi anem trobant aquestes pinzellades. I, de fet, al llarg de la història també molts pensadors han fet contribucions importants. I aquí, per suposat, doncs, les més interessants són les que connecten la llibertat de l'individu com una cosa que no es pot viure en solitari, que s'ha de viure en públic. No? I aquí tenim Anna Arendt i tenim altres, per exemple, doncs, com Tocqueville, Estats Units, etcètera, etcètera, on fan anàlisis i parlen de que aquesta manca d'esperit públic, aquesta necessitat de que la llibertat sigui col·lectiva i que hi hagi un interès en la cosa pública. Per tant, això són tot engrunes que van formant part de la nostra teoria política, que acaba amb la il·lustració, amb les idees liberals i, per primer cop, doncs, amb l'aparició del terme govern obert el 1957, de mà d'un senyor que no sé si coneixereu, però que als Estats Units és molt conegut, que es diu Wallace Parks, que en el Subcomitè Especial sobre Informació del Congrés dels Estats Units va definir aquest terme en el marc de l'aprovació de la Freedom of Information Act. Aquest és el primer cop que apareix el terme de govern obert. I apareix precisament perquè després de la Segona Guerra Mundial les institucions polítiques s'havien acostumat a ser poc transparents i a retenir la informació posant de relleu la importància del principi de seguretat nacional. I en aquesta Freedom of Information Act és el primer cop que es diu, escolta, això s'ha de ponderar. I de fet aquest senyor diu que el govern obert ha de ser la regla i mai l'excepció. I que podem trobar algunes excepcions en comptades ocasions on això estigui justificat, però que ha de ser l'excepció i no la regla. Per tant, amb això, sense voler entrar molt a la història, crec que és interessant que vosaltres, com a estudiants de ciències polítiques, veieu tota aquesta desagregació d'elements que van apareixent al llarg de la història i aquesta primera formalització que suposa, doncs, el 1957, aquesta Freedom of Information Act. Per cert, és curta, si teniu interès en llegir-la, és interessant i té un cert valor històric que ho feu. En aquest sentit, la institucionalització de la figura de l'Ombudsman, el nostre síndic de greuges, és també un primer element que apareix a Suècia, després a Finlàndia i Noruega, i que posa un pas més i un gra de sorra cap a la institucionalització del govern obert, i que per tant és un element que també convé tenir en compte. I la nostra referència política més recent, on això entra en una espiral, el que us deia, de legitimació dels governs i dels seus règims, és precisament amb el president Obama. Ell va guanyar les xarxes, va guanyar les seves primeres eleccions degut a les xarxes socials. Ell és el primer president que fa campanya en xarxes socials. I com a part d'aquesta primera campanya en xarxes socials, ell va prometre, si jo arribo a la Casa Blanca, faré una iniciativa de govern obert que transformi i revolucioni com funciona l'administració. I aquest és un punt important perquè a partir d'aquí molts governs comencen a copiar aquesta iniciativa de la Casa Blanca i comencen a fer les seves pròpies unitats o departaments de govern obert. Bé, la Generalitat de Catalunya té el govern obert com una part important de les polítiques que s'han de fer pel bon govern i per la millora de l'administració.
I us volia també compartir, després de fer-vos aquesta repassada històrica i contextualitzadora d'on ve, d'on anem, d'on estem i de quins són els elements importants a posar sobre la taula, sobre algunes iniciatives que vosaltres, com a estudiants de polítiques, és important que seguiu del que s'està fent des de la Generalitat i també algunes que es materialitzaran en els propers mesos i que veureu i que és interessant que tingueu una perspectiva comparada doncs, una mica més crítica i una mica més àmplia. Mireu, nosaltres, amb Govern Obert de la Generalitat, primerament, s'ha treballat molt, de manera tradicional, en l'àmbit de la transparència. Catalunya aprova l'any 2014 una de les lleis de transparència més exigents que hi ha. I quin és el problema d'aprovar una llei de transparència que sigui exigent? Doncs que després l'has d'implementar. I l'has d'implementar i no es pot fer res pitjor que aprovar una llei que no siguis capaç d'implementar, perquè això redueix molt la credibilitat. I per implementar aquesta llei de transparència no és un tema de falta de voluntat política, això ja us ho puc ben dir, ni de l'equip actual ni dels anteriors, és un tema de dificultat de presentar tota la informació que es demana de manera que sigui entenedora i de manera que es pugui consultar. I en aquest sentit és molt i molt important seguir iniciatives com les que estem fent ara i que estan començant, de veure com podem automatitzar algunes d'aquestes peticions d'informació, perquè si tot s'ha de buscar de manera artesanal, això col·lapsa l'administració. I actualment ja s'està utilitzant en alguns casos intel·ligència artificial per consultar alguns elements que ja tenim molt apamats en temes de transparència. Aquí també treballem en dos parts que són molt importants. Més enllà de la transparència i de quines dades s'ofereixen i com, hi ha tota la part dels grups d'interès, de realment controlar l'activitat dels grups d'interès a Catalunya i, de fet, hi haurà una llei específica de grups d'interès que reguli aquest tema i que introdueixi bones pràctiques i el tema de l'ètica pública i el rendiment de comptes. Per ètica pública hi ha codis, hi ha formacions i el que s'intenta és que totes les persones que treballen o que interactuen, també a nivell de contractes, empreses, etc., sàpiguen i estiguin formades en temes d'ètica pública. Per tant, tenim transparència, tenim grups d'interès i tenim ètica i rendiment. Aquestes són les àrees principals. Què veureu aquí, en aquest àmbit, en els propers mesos? Mireu, en els propers mesos obrirem el que es diu una caixa de Pandora, aquí no sent políticament correcte, que és remoure i millorar la llei de transparència actual. És una llei de transparència que porta 7 anys funcionant, és una llei de transparència que hem après com es pot millorar, que hem vist les mancances que té, les àrees que es poden regular millor, i el que farem serà fer una modificació de la llei que intenti superar i millorar el que actualment no funciona bé, perquè us deia que és aquest punt de l'experimentació que necessita el sector públic. Veurem, això ha funcionat, això no ha funcionat, i proposem mesures doncs, per resoldre-ho. Per què us dic que és una caixa de Pandora? Bé, de fet, jo confio que no ho serà, però perquè és un tema molt transversal i que inclou qüestions doncs, complicades, per exemple, com fas efectiu tot el règim de sancions, que jo crec que han d'existir, però que són difícils a vegades de posar a la pràctica en relació a totes les casuístiques possibles en què hi pot haver excepcions a la transparència, etc. etc. Ja ho podeu intuir vosaltres mateixos, que és un tema complex. Però la voluntat és millorar la llei i fer una modificació de la llei de transparència per poder doncs, solucionar el que hem pogut aprendre durant tots aquests anys de posar-la en pràctica. Això és una dimensió. N'hi ha dues més de dimensions que estem treballant de manera intensa des del govern quan parlem de govern obert. Una segona és l'àmbit de la participació. I aquí que us deia que participació, normalment el gran problema és que o bé la gent no participa prou i per tant falta motivar la gent, o bé si participen molt i va bé no pots digerir la informació que has rebut. Aquestes serien de manera molt planera les dues grans problemàtiques. I en aquest àmbit el que cal fer és promoure un model de participació, que és el que estem intentant, que no només pregunti a la gent per les seves opinions o les seves preferències, que són molt importants, no dic que no, però que a més pregunti per idees i coneixement que la gent pot aportar al govern. Per tant, una participació també més qualitativa sobre continguts. Un segon tema és aconseguir un tipus de participació que no només legitimi més les decisions, sinó que també les faci més eficaces i més efectives. I el gran repte és fer-ho d'una manera
que tinguem la certesa que li puguem dir a la gent: si tu inverteixes el teu temps per ajudar i contribuir a la Generalitat, seràs escoltat i, per tant, tindrem capacitat de digerir el que ens has dit. Només amb aquestes tres coses les polítiques de participació poden funcionar. Què farem en aquest àmbit de la participació? Mireu, en aquest àmbit de la participació hi ha molts projectes, però jo crec que n'hi ha alguns que són destacables, en concret un parell. Primerament, acostar la participació i de manera complementària ajudar tots els municipis i totes les administracions de Catalunya que vulguin realment fer processos participatius. I això vol dir amb centres de recursos, amb eines digitals, amb formació de personal i amb ajuda més enllà de la bona ajuda que hi han donat diputacions i consells comarcals i altres entitats supramunicipals que ho han estat fent. Un altre gran tema serà fer la llei de participació de Catalunya. La llei de participació que ha de permetre millorar, com deia l'altre dia el divendres passat des de Brussel·les en unes declaracions a Catalunya Ràdio quan em preguntaven pels Jocs Olímpics, hem de millorar el marc normatiu que tenim i que ens permet fer consultes. Què tenim? Tenim una llei de consultes referendàries que ve de l'any 2010, una llei de consultes no referendàries d'uns anys, més tard, del 13-14, i a partir d'aquí molts reglaments que no acaben de casar bé entre ells. Bé, aquest és un àmbit en el qual necessitem una llei potent de participació catalana que d'una banda refongui tot el que tenim i que aporti nous criteris doncs, per poder tenir un model de participació més ambiciós. I aquest serà un debat interessant i que també inclourà participació en l'elaboració de la pròpia llei com no podia ser d'una altra manera. Per tant, seguiu aquest tema de prop si us interessa la participació perquè passaran coses els propers mesos. I finalment hi ha l'àmbit de les dades obertes. I aquí és un àmbit on, mireu, a vegades s'han de fer apostes i no es pot fer tot. De fet, una de les coses més complicades quan arribes al govern és veus que tot està molt bé però no ho pots fer tot i has de concentrar els recursos i els esforços en unes determinades polítiques. I la meva aposta personal ha estat concentrar, més enllà d'aquesta llei de transparència i la llei de participació, concentrar els esforços i els recursos de la Generalitat en un projecte que es diu Catalunya, un país de dades. Perquè ens fan falta dades i les dades ens ho milloraran tot. Llavors, aquest és un projecte que pretén fomentar que s'integrin les dades que actualment estan repartides entre diferents administracions, que no s'integrin en una única base de dades, això no es fa, és a dir, però que es federin, que es diu, que les bases de dades es parlin entre si, i a més, afegir-hi dades privades. Farem col·laboració público-privada basada en dades. I a partir d'aquí hi haurà un esforç important per territorialitzar aquestes dades i, per tant, que un ajuntament pugui tenir desagregades les dades que li afecten en la mesura que es pugui i per uns àmbits en concrets. Començarem per temes de sostenibilitat i temes de mercat laboral i també hi sumarem temes de salut. I a partir d'aquí doncs, que estiguin territorialitzades, que siguin de qualitat i que es puguin doncs, articular de manera correcta. I aquesta és una de les grans apostes que es farà des de la Generalitat. Les dades ens permetran fer moltes coses, millorar la transparència, la pròpia participació, establir col·laboracions, i aquesta, no sé si us semblarà correcta o no, però és una de les apostes que s'han de fer quan no veus que no ho pots fer tot i que és molt important avançar en algunes àrees. Per tant, la meva aposta és Catalunya, un país de dades en l'àmbit del govern obert. I esperem doncs, poder construir aquest projecte en els propers mesos i en els propers anys, perquè és un esforç de llarga durada. De fet, també és important en aquest sentit el rol que hi ha de tenir la universitat i la recerca, iniciatives com la Ciutadella del Coneixement o molts dels projectes que estan vinculats al Pla Estratègic de la Pompeu Fabra en els propers anys, perquè són precisament aquests espais de recerca i experimentació on podrem posar a prova doncs, moltes d'aquestes iniciatives i, per tant, doncs, aquí la transferència de coneixement també és una part molt important del projecte. A partir d'aquí, jo crec que si vosaltres esteu interessats en l'àmbit del govern obert, és important que seguiu de prop aquestes iniciatives, però que també ho mireu amb una perspectiva internacional. I aquí me'n vaig a la part internacional també d'exteriors del departament, perquè jo crec que Catalunya, si jo us dic Estònia, què us ve al cap quan dic Estònia? Què et ve al cap quan dic Estònia? Qui li ve al cap alguna cosa quan dic Estònia? Algú s'atreveix? Què us ve al cap? Estònia? Estònia?
Perfecte, administració electrònica. Estònia fa molts anys que ha fet una inversió de futur en temes d'administració electrònica. I això vol dir, doncs, en temes de digitalització del sector públic i també de tot el funcionament que això implica. A mi m'agradaria, i crec que Catalunya farà bé en apostar pel govern obert i que d'aquí uns anys, quan la gent digui a Catalunya, o pensi en Catalunya, a part de pensar en moltes coses, una de les nostres marques de país sigui precisament l'Open Government i aquest govern obert. I això és important també fer una perspectiva d'exteriors i fer una perspectiva doncs, internacional. Catalunya s'ha sumat a una xarxa de reformadors de govern obert a escala mundial, que es diu l'Open Government Partnership, i aquesta també és una bona oportunitat doncs, per fer valdre la nostra veu. Per tant, em sembla que volia acabar amb aquesta reflexió per connectar amb el que és l'altra part de la meva conselleria, dir que el govern obert no només ha de formar part de del que és la marca del govern de Catalunya de cara endins, sinó que també ens ha de portar a un escenari on se'ns reconegui que promovem més qualitat democràtica, perquè això també lliga de manera directa amb com hem de resoldre el principal conflicte polític que tenim a casa, que és amb més qualitat democràtica i amb diàleg. I ho acabo dient avui que estem en la Fundació Ernest Lluch. Moltes gràcies a tots. Molt bé, moltíssimes gràcies, consellera, per haver compartit, aquestes reflexions, aquesta lliçó. Realment que m'ha recordat, diguem, que, com deia la consellera, que va ser també professora, no? Aquí al grau en Ciències Polítiques i l'Administració, amb una assignatura de la qual sortien les millors valoracions, competint amb l'altre professor també, amb Carles Ramió, també, competint els dos a veure qui tenia la màxima puntuació, però, sens dubte, una persona de referència que ens ha sabut traslladar la part conceptual, per cert, amb referències bibliogràfiques, que sempre s'agraeix, no? Afegides, amb la part més de trajectòria històrica, amb la part també d'evidències i concrecions, no? Especial també des de la responsabilitat del govern, no? I des d'aquest equilibri, no? Entre la il·lusió i la suofreda, que comentava, no? A l'hora d'impulsar aquest tipus d'iniciatives ja des de dins, no? I aquesta valentia per afrontar aquests reptes, liderar-los, diguem, no? Sens dubte, una excel·lent contribució per aquesta primera part, no, de la jornada a Ernest Lluch. Em permeteu que demani un nou aplaudiment per a les persones que ens acompanyen a la taula. I ara, si us sembla, anem a fer un canvi de torn, diguem, perquè tenim previst una segona part de la sessió amb una taula rodona, que ens acompanyen tres persones també de referència de diferents àmbits que complementaran, sens dubte, aquestes visions. Volia agrair de nou a la consellera que ens hagi acompanyat. Per un tema d'agenda no ens podrà acompanyar del tot a la segona part, però en tot cas moltes gràcies per venir. També, evidentment, el rector, que ens hagi també acompanyat en aquesta sessió, en aquesta jornada, i, evidentment, el president de la Fundació, Ernest Lluch. Moltíssimes gràcies, doncs, i ens veiem. Fins aviat. Gràcies. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Ara farem un petit canvi de format, perquè la segona part de la sessió tenim prevista realitzar-la en format de taula rodona, per la qual cosa volia demanar que ens acompanyessin aquí a la taula les tres persones que tenim previstes de realitzar. Fem un breu ajust molt puntual d'escenografia també, si em permeteu, per acabar d'ubicar les posicions. I ara serà un plaer presentar-vos les persones que ens acompanyaran amb una dinàmica diferent que ens sembla també molt enriquidora per aportar diferents visions, en aquest cas vinculades al món local, a l'acadèmia i també a la societat civil. Estem ara, disculpeu, temes d'intendència, com sempre, les coses del directe, no? Que un s'ha d'habituar, diguem, però en tot cas confiem que resolguin ràpidament. Molt bé, doncs si us sembla... Sí, perfecte, sí, se'm sent. Perfecte, se'm sent. Moltes gràcies. Si us sembla, doncs anem a donar continuació amb aquesta segona part d'aquesta 17a jornada Ernest Lluch, que dedicàvem al govern obert. No? En la primera, com heu vist, amb la intervenció de la honorable consellera hem pogut reflexionar, no?, al voltant del significat d'això de que en diem govern obert.
Hem pogut també veure algunes concrecions a la part final, com dèieu, no?, amb algunes iniciatives que ens ha avançat, no?, així amb, no?, com a exclusiva, no?, d'alguns elements que es plantegen transformar des de l'àmbit del govern, de la gent de Catalunya, i el que volíem en aquesta segona part era complementar visions, no?, com deia també la consellera Alsina i també deia el president de la Fundació Ernest Lluch, el senyor Joan Majó. Aquest àmbit de govern obert té a veure amb el diàleg i té a veure amb escoltar diferents posicions i diferents perspectives, no? I justament per això vam considerar oportú d'organitzar aquesta taula rodona amb diferents persones, amb diferents perfils, a les quals vam demanar que ens acompanyéssim, i vull agrair especialment que hagin acceptat la invitació per acompanyar-nos, amb diferents perspectives que tenen a veure amb el que estan fent ara i també amb la seva trajectòria prèvia, també. Volíem combinar aquests elements, igual que també ho vam fer amb la intervenció també de la consellera, no? Per ordre, diguem, començarem per allà, anava a dir, comencem per l'extrema dreta, però físicament, no? Diguem, per posicions, em refereixo exclusivament, per suposat. Comptem amb la participació d'en Itziar González Virós, arquitecte, podria dir, per presentar-la, però a banda d'això, també, a més d'això, també una persona molt activa en diferents àmbits de participació de la societat civil, impulsora de l'iniciativa Parlament Ciutadà, molt implicada, liderant, diguem, el projecte Observatori Ciutadà contra la Corrupció. De fet, podríem dir que és una de les alertadores inicials, diguem, al nostre país, no? En casos també de corrupció, a l'hora de denunciar-los, i que, bueno, que té una perspectiva molt, molt clara, diguem, d'aquest model de relacions, no? Perquè a més també ha estat a dintre de l'administració, ha estat a dintre del govern, diguem, d'aquestes dues perspectives. Itziar, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Aquí, a continuació tenim el senyor Michael Donaldson, actualment és comissionat d'Innovació Digital, Administració Electrònica i Bon Govern de l'Ajuntament de Barcelona. Com veieu, combina elements que han aparegut també a la intervenció, elements, no?, de bon govern, elements de digitalització, d'innovació. Però a banda també, en Michael també té una trajectòria molt àmplia treballant en aquests camps, especialment a l'administració local i també amb diferents organitzacions que han intentat contribuir a fusionar aquests elements, a combinar aquests elements que tenen a veure amb com, aprofitant també el potencial de les tecnologies, podem millorar un element més substantiu, no?, que és el model també de relacions d'aquestes organitzacions amb el seu entorn de referència, no? I just aquí al costat també agrair a l'Agustí Cerrillo Martínez, també catedràtic de dret administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya, que també l'hem convidat perquè té una àmplia, molt àmplia trajectòria justament amb l'anàlisi dels temes que ens ocupen avui, no?, temes de govern obert, temes de transparència, temes de retiment de comptes, temes també que des d'aquesta perspectiva acadèmica, sens dubte, ens pot fer una excel·lent aportació, no? Els tres, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a aquesta taula rodona, que havia plantejat, així també per fer-ho dinàmic, i al final de la qual hi haurà un torn obert de paraules, havia plantejat com dues rondes, i com us deia després el torn de paraules, amb una primera ronda, i complementant aquesta visió aplicada que ens oferia també la consellera, us volia plantejar una qüestió vinculada a com des de les diferents perspectives, no?, des de l'àmbit, si cas que anem canviant l'ordre també per fer allò de miqueta més dinàmic, no?, si cas amb aquesta ronda començaríem pel Michael, no?, hem vist l'àmbit autonòmic, ara volíem veure també l'àmbit local, després Itziar de l'àmbit més social i finalment l'àmbit acadèmic amb l'Agustí. I aquí la primera pregunta, la primera qüestió que us volia plantejar és si han canviat o no, o sí, espero que sí, i com, en tot cas, una pregunta va condicionada amb l'altra, no?, aquestes relacions entre el govern i la ciutadania. Us faig aquesta pregunta perquè, com també ens deia la consellera, aquesta idea de govern obert a vegades ha anat associada a moltes, a algun tipus de modes, a algun tipus de vegades etiquetes, no?, que també ens deia que serveixen per legitimar decisions, no? De fet, quan un es mira la trajectòria d'aquest concepte de govern obert, veu que hi ha diferents paradoxes que van apareixent al voltant d'això, no? Alguna d'elles, una de les primeres paradoxes, és que el concepte de govern obert és massa obert, diguem, no?, en el sentit que s'utilitza com un calaix de sastre que acaba amb moltes coses, no? Però realment el que hi ha subjacent és el que volíem justament posar en valor i sobre el qual cosa us demano la vostra opinió i el vostre parer, és si realment, més enllà d'etiquetes o més enllà d'aquestes modes, no?, realment estan canviant, no?, i com aquestes relacions entre els governs i la ciutadania. Si us sembla, doncs, començaríem per tu, Michael, quan vulguis, endavant. Vale. Gràcies. Merci, Miquel, i moltes gràcies a la facultat i a la Fundació Ernest Lluch per haver-nos convidat. I la veritat és que fer-ho rodejats de l'Agustí i de l'Itziar, que per mi són referents des de fa molt de temps, i evidentment amb tu, Miquel, que hem tingut la sort de col·laborar en pro de la millora de les institucions, doncs la veritat és que és un luxe, no? Ojalà tots els dilluns comencessin d'aquesta manera, no?
Feies la pregunta, miro el temps per no allargar-me, sí. Feies la pregunta doncs, si ha canviat aquesta relació entre governs i ciutadania. El tema no seria tant si ha canviat, que jo crec que sí, sinó com ha canviat, si cap a bé o cap a malament. No? Perquè clar, si ha canviat, en principi doncs, dius, molt bé, hi ha un canvi, en principi és positiu, però no necessàriament ha de ser positiu per si. Més impossible en 10 minuts explicar tots els matisos que hi ha en aquests canvis, més impossible pel temps, més impossible inclús per coneixement meu, que ni de lluny podria abordar d'una manera exacta la resposta, i després també perquè, i crec que és l'èxit de la Gràcia que estiguem els tres, s'ha d'abordar des d'aquestes tres perspectives i segurament moltes altres per determinar o per posicionar-se sobre si ha canviat o no ha canviat. Però en tot cas, és molt, molt oportuna la pregunta perquè va directament a l'arrel de la configuració de les nostres institucions i d'aquesta governança que abans apuntava la consellera. No? Per avançar la meva tesi, jo crec que sí, ha canviat, però poc. No m'atreveixo a dir si suficient o no, perquè ja s'incorpora elements de valor, però insisteixo, diguem-ne que el gran titular, el tuit, seria sí que ha canviat, però poc. O quan dic poc em refereixo a que no ha canviat radicalment, que diguem-ne que el que són les bases de la representativitat mitjançant les eleccions, les responsabilitats al capdavant de les institucions a l'hora de prendre les grans decisions continuen sent les mateixes que eren des de fa ja un parell de segles, per situar-nos diguem-ne, just després de la Revolució Francesa i la separació dels poders, etc. No? Per no anar-nos tan enllà i per intentar circunscriure-ho a casa nostra, jo repassava mentalment algunes d'aquestes evolucions que m'agradaria compartir amb vosaltres, algunes d'aquestes evolucions entorn a aquest concepte xicle del govern obert, no? Per veure que efectivament sí que hi ha alguns canvis, però jo crec que, insisteixo, l'essència continua sent la mateixa. No entro a valorar si això és bo, si això és dolent. Jo crec que té moltes, moltes avantatges i també segur que algunes desavantatges. No? Partirà d'aquesta evolució, per compartir amb vosaltres alguns dels elements d'aquesta evolució. Als anys 80 no hi havia cap ajuntament que tingués reglament de participació ciutadana, però a alguns ajuntaments, els més punters en termes de govern obert, sense que en aquell moment parléssim de govern obert tal com l'entenem ara, doncs ja van començar a impulsar alguns reglaments de participació. En aquests reglaments de participació ciutadana se li van afegir doncs, tot un seguit d'òrgans, d'espais, consells de participació, bàsicament, de tot tipus, territorials, sectorials, etc., els quals es van veure acompanyats de processos de participació. Per tant, teníem espais i moments de participació. Uns espais més estables, com eren aquests consells, uns processos més per resoldre temes determinats, no? La modificació del pla d'ordenació urbanística d'un municipi, el pla estratègic participatiu per la cultura, etc. Això és 80-90. Insisteixo, als 80 això era capdavanter i ara hi havia pocs ajuntaments que ho tinguessin. En l'any 2000 pràcticament no hi havia cap ajuntament, si més no els ajuntaments amb una certa grandària, que no tinguessin, que no s'haguessin dotat d'estructures de participació. No? I de fet, això encara continua, inclús ha evolucionat en el cas de l'Ajuntament de Barcelona per apostar per una, i després faré alguns comentaris, una plataforma de participació digital, que és el Decidim, que precisament el seu codi obert s'està compartint per moltíssimes altres institucions públiques i, de fet, Decidim és la plataforma que utilitzarà la Generalitat de Catalunya per arribar a tots els municipis que vulguin impulsar participació digital en els seus municipis o vulguin acompanyar els seus instruments de participació. Arribem als anys 2000-2010, sobretot al voltant de la llei de transparència i comencem a veure com alguns ajuntaments, alguns capdavanters, inclús abans de la pròpia implementació de la llei, impulsen els seus portals de transparència, els portals de dades obertes. Insisteixo, a principi dels 2010 això era totalment innovador, I ara, en canvi, ja sigui perquè els governs ho creuen o perquè cal complir amb la llei,
tots els ens municipals, tots els ens locals de Catalunya ja tenen el seu portal de transparència on volquen moltíssimes dades. Fixeu-vos que insisteixo novament que no estic entrant perquè no ens donaria temps a si s'està fent bé, si no s'està fent, si s'està fent malament, si ha anat evolucionant cap a millor o cap a pitjor. Arribem a un altre moment d'evolució i és la implementació per part d'alguns ajuntaments, ja no tan sols del Codi Ètic, que també, si alguns s'han quedat només amb la implementació del Codi Ètic, sinó amb el desenvolupar sistemes d'integritat a dins de les seves organitzacions. No? Una aposta per l'ètica, pel bon govern dins de les institucions. En aquest sentit, i molt abans de que la Directiva Europea dels Whistleblowers ens obligui a implementar sistemes d'escolta activa dels alertadors de possibles fets que fossin no bé objecte de corrupció, de delicte o de mala praxis, l'Ajuntament de Barcelona va impulsar l'any 2017 la bústia ètica. Una bústia ètica que precisament també està basada en codi obert i gràcies a això també es podrà replicar al conjunt de les administracions. No? I segurament la propera evolució respecte al govern obert serà l'impacte que estan tenint les tecnologies emergents, especialment estic pensant en la intel·ligència artificial, inclús amb el blockchain, per el que pugui suposar de descentralització d'alguns conceptes de la participació i de la democratització de les institucions, però bueno, això jo penso que encara està per veure. L'Agustí Cerrillo sí que ha estudiat i ha treballat sobre aquests conceptes, però jo m'atreveria a dir que a casa nostra, a la pràctica, encara està per veure certament el seu impacte. No? Per tant, tornant novament a la tesi principal, jo crec que hi ha hagut uns canvis i molt importants en quant a obertura dels governs, en quant a compartir, obrir espais de participació, de diàleg, de crítica, recollir d'una manera a vegades doncs més receptiva, a vegades més tancada les protestes, les interpel·lacions, les crítiques dels mitjans de comunicació, de la ciutadania, dels moviments socials, etcètera, etcètera. Però jo crec que en essència el que seria el govern, les decisions, la presa de decisions, encara continua bastant tal com ho entenem d'una manera més clàssica. No? Hauríem d'anar per municipis, per institucions, per veure si aquest impacte ha sigut més o menys gran. No? Però jo m'atreviria a dir que en termes generals bueno, hi ha hagut una evolució i ara sí que diria cap a millor, que és importantíssim incorporar tots aquests elements configuradors del govern obert, però que, insisteixo, en essència, jo crec que no ha sacsejat prou, no ha canviat prou el model. No? El per què? Apunto algunes possibles causes. No? Bueno, la participació de la ciutadania, i ara posaria l'accent no tant ja de portes endins cap a les institucions, sinó també per intentar entendre una mica l'altra part de la pregunta, no? La relació entre ciutadania i institució-ciutadania. Bueno, la ciutadania participa, però no massivament. Ho veiem, i no entro en les causes, eh? Potser és perquè encara no s'ha generat la confiança, potser és perquè no tenen incentius prous, potser és perquè pensen total per participar i que no se m'escolti o que no se'm faci cas, pues no tinc cap interès, o perquè tenen moltes altres coses. No? Però hi ha estudis importants, jo sobretot faig referència sempre al de Hibbins i Thesemors dels Estats Units, el que el Steel Democracy, que li diuen la democràcia silenciosa, que aquí a casa nostra el professor Joan Font va fer una cosa similar amb dades del CIS, on diuen que, i això és la primera que feia referència, l'estudi que feia referència és 10.000 enquestes d'Estats Units, 10.000 enquestats, on només un 5-7% de la ciutadania considera que se li hauria d'estar consultant contínuament i que hauria de participar en cada un dels temes que tenen en el que pot haver impacte o que cal decidir públicament o políticament en el seu municipi, en el seu condat, on sigui. Ens trobem un altre extrem de que un 5-7% consideren que mai s'hauria de consultar a la ciutadania i enmig pràcticament un 90% de ciutadania que diu que de tant en tant, per temes molt importants, per temes que els afecta de manera molt, molt, molt concreta, doncs sí que caldria escoltar la veu de la ciutadania. No?
Per tant, aquí estan les dades. O sigui, moltes vegades ens frustrem com a ajuntament quan llencem processos de participació i sempre veiem els mateixos, sempre o veiem que fem una crida i que hi ha molt poca gent. Segur que hem de fer autocrítica de que moltes vegades no establim bé els límits, no responem a les expectatives que hem generat a quan llencem aquest procés de participació, però també hem de conèixer que a l'altra banda, i no m'agrada dir a l'altra banda, perquè en principi com a societat tots formem part d'un mateix ens, a l'altra banda és cert, bueno, doncs, que per moltíssims motius, moltíssimes causes, doncs hi ha una ciutadania que tampoc és que ens demani, ens exigeixi participar. Hi ha moments positius. Nosaltres en el Decidim, en els pressupostos participatius que vam llançar l'any passat per decidir el destí de 30 milions d'euros d'inversió, hem tingut pràcticament 65.000 persones, 65.000 ciutadans de Barcelona que ja fos fent una proposta d'inversió com votant, fins a 52.000 persones registrades, per tant, sense anonimitat, sinó registrades com a empadronades en l'Ajuntament de Barcelona, van votar. Bueno, és una xifra molt significativa i molt important, però també és veritat que el grau d'implicació va ser el vot a través d'un clic durant 5-10 minuts i una proposta, en el millor dels casos, per dir sobre què s'hauria de votar. No? Ho dic per rebaixar. O també per rebaixar el tema de la transparència. Està molt, molt de moda la transparència, és importantíssima la transparència, però qui consulta les webs de transparència? L'Ajuntament de Barcelona té uns 600 sites, 600 pàgines web, portals de transparència. El portal de transparència no entra ni en el top 100. Dels més visitats. I llavors hi ha un pico al principi de mandat quan es publiquen els sous de l'alcaldessa, els sous dels tinents d'alcalde i els sous de l'organització. No? Llavors arribem al 50, al top 50. I després ja, quan expliquem tot el seguit de coses que fem, l'interès baixa. No? Hem de deixar de fer-ho pel fet que no siguem top 3? No, ni molt menys. Vull dir, això no va de trending topic, això va de qualitat democràtica. No? Però també ho dic una mica per rebaixar quan parlem d'aquest tipus de coses. No? I ja per acabar el minut final, potser s'ha acut que en comptes d'obsessionar-nos amb tota mena de plans, de consells, de processos de participació, de portals, de sistemes d'integritat, que haguem d'anar fent per fer un checklist, que no dic que no s'hagin de fer, insisteixo, soc un gran defensor del bon govern, penso que més enllà de tots aquests instruments, hauríem d'intentar superar aquest dilema de com són les relacions a partir d'impulsar espais de col·laboració i espais de confiança. Espais de col·laboració on, de manera col·laborativa, de treballar plegats, incorporant cadascú les seves responsabilitats, les seves perspectives, cadascú amb el seu rol, cadascú amb les seves crítiques, amb les seves propostes, doncs trobem, insisteixo, espais de treballar per treballar plegats entre institucions i ciutadania i espais, sobretot, de confiança, espais on puguem, d'una manera, insisteixo, tranquil·la, reposada, fora dels tuits, fora de les crítiques fàcils, doncs tenir un espai de construcció del bé comú, dels interessos generals que tots i a totes ens afecten i d'una manera molt important. Moltes gràcies, Michael, per aquesta primera entrada, diguem, sobretot vinculada amb aquesta perspectiva del món local, amb aquestes evidències que ens has compartit, també amb dades. No? Volíem complementar aquesta visió amb la visió també de la societat civil. No? Des de fora de l'administració, des de la societat civil, des de la societat civil més organitzada, no? que poden fer també aquest procés de participació i veure també aquella pregunta que us formulava amb aquesta primera ronda, després tenim una altra, però en tot cas aquesta primera ronda era aquesta idea de si han canviat i com, no? aquestes relacions. No? A banda d'aquestes dades que ens oferia ara mateix en Michael Donaldson, Itziar, volia demanar-te també la teva intervenció sobre com des de fora, amb el bagatge diguem, que portes, ens pots compartir diguem, aquestes visions que segur que són molt interessants i confio que crítiques també, imagino. Bueno, en tot cas, bon dia a tothom. Gràcies per haver-me convidat. Estic molt contenta de tornar també a casa meva, d'alguna manera. Mireu, jo la teva pregunta de què ha canviat en relació a les relacions entre governs i ciutadania, jo afegiria les relacions de poder entre governs i ciutadania. Jo crec que els casos de corrupció que es van anant destapant van generar una certa alarma social, no? És a dir, de sobte vam anar veient, no? És a dir, va ser un fenomen real, és a dir, la ciutadania descobria que no hi havia una bona gestió
dels diners públics, o no hi havia, o hi havia abusos de poder, o hi havia arbitrarietat. És a dir, ens en vam adonar. I va produir allò de que el, com es diu aquest, el Nassim Taleb parla del signe negre, no? És a dir, lo improbable. És a dir, estàvem confiats que el sistema funcionava, que les nostres administracions públiques garantien, no?, l'interès general, que els nostres polítics es dedicaven a això precisament per garantir-lo i per tirar endavant aquestes millores i garantir aquest interès general, no?, i aquesta equidistribució de drets i deures, etc. Però de sobte va passar allò que era improbable en el model, que és que existia corrupció, és que existia un mal ús d'allò col·lectiu. Davant d'això, la ciutadania s'alerta. Llavors, diguem-ho clar, el primer que tot aquest marc legal que tenim l'hem reivindicat nosaltres. És el nostre esturament, és la nostra indignació la que ha fet que de sobte el sistema entrés en mode crític o autocrític i comencés a generar tot aquest marc legal. És a dir, quina vergonya haver de parlar de transparència, però ha calgut parlar de transparència, quan a l'essència mateix del sistema ja està implícit. És a dir, jo vull dir que el que ha passat és que la ciutadania, alertada, perquè de sobte allò que semblava que els seus representants pel que vetllaven no era així. Aleshores, la ciutadania, alertada davant d'això, comença a exigir coses. I, evidentment, el sistema representatiu es posa les piles, només faltava, perquè ens segueixen demanant el vot cada X anys, o sigui, s'activen i fan tota aquesta tasca tan interessant del no només del govern, o sigui, del poder executiu, sinó, evidentment, el legislatiu, que jo crec que és de les qüestions, potser perquè sóc arquitecte, més apassionants de la política, que és la construcció d'aquests marcs legals, no?, d'aquests espais on ens podrem moure i com ens podrem veure. És com els planos d'una casa, una llei, no? I, per tant, en aquesta construcció del marc legal que afavoreix el bon govern o totes aquestes qüestions, bueno, assolim, de sobte, doncs, una nova espai de confiança. Mireu, nosaltres ja ho hem entès, aquest serà el marc, però, novament, aquesta construcció del marc legal torna a reproduir el que es fa sense nosaltres. És a dir, nosaltres hem alertat, però els alertadors, jo mateixa, pel cas del Palau de la Música, entre altres coses, no som cridats en cap moment a col·laborar. És a dir, tots els funcionaris, funcionàries, càrrecs elèctrics, persones de món que han tingut contacte amb aquest improbable de la corrupció, no se'ns demana en cap moment que col·laborem. Bueno, doncs, novament, hem perdut l'oportunitat d'aquesta dimensió pràctica que la consellera reclama, resulta que l'haguéssim pogut tenir d'entrada. Tal com el Michael deia, aquesta col·laboració que hi convida al final, doncs jo li agafo el guant, efectivament, ja confirmo que això es pot solucionar si des de la construcció de la reparació del sistema estem els que hem notat en què no funciona el sistema. Això és obvi. Som experts. Val? Aleshores, quan et dic que no han canviat les relacions de poder, bueno, el concepte mateix de participar porta implícit una certa jerarquia. Jo sóc el teu govern, jo sóc el teu representant, i et convido, t'obro, i et convido a participar. O t'obro i et convido a mirar totes aquestes qüestions. Després, si no les mires, com m'ha fet el Michael, et renyo, perquè no mires la meva pàgina web, no mires les meves coses. O sigui, hi ha una certa queixa. Mira, ja que t'ho obro, ja que t'ho ensenyo. Bueno, doncs, aquesta és una participació paternalista, jeràrquica, és a dir, jo faig aquest esforç de donar comptes, perquè, clar, ja s'entén, però és com un esforç. Bueno, ho sento molt. És a dir, la ciutadania és la que fa l'esforç d'haver-te de controlar i d'haver-te de fiscalitzar i de fer el seguiment, perquè la ciutadania ha viscut amb esturament que les coses no s'estaven controlant, que les coses no, que no hi havia en el disseny institucional mecanismes de control. Llavors, la ciutadania i molts dels activistes que ens dediquem a això, dediquem moltíssimes hores a fer tota aquesta iniciació en com és un pressupost, com es desglosa, com es fa. És a dir, en el marc del 15M apareix una iniciativa molt interessant dels observatoris ciutadans municipals, hi ha el de Badalona, hi ha el de Terrassa, el de Cádiz, el de Jerez, mireu a les xarxes, és espectacular la feina de 3 o 4 persones que s'han dedicat a anar a explicar què és un pressupost, com es llegeix, com s'interpreta, han dissenyat un programari que permet els pressupostos que estan en tancat, en PDF, passar-los a Excel, per tant, obrir-los, i un programari que els fa visibles i accessibles. Vull dir, tot això és feina de la ciutadania que mereix un reconeixement. Per tant, prou de participació.
parlem de cooperació administrativa o ciutadana. D'igual a igual. Tu acabaves així la teva explicació, és a dir, cal igualar-nos. I, per tant, mai més, per exemple, ara, la llei de la transposició del tema dels alertadors, no ens han cridat els alertadors, novament, de tot l'estat espanyol, no hem estat cridats. És a dir, novament, totes les, qui ens haurà de generar l'arquitectura per la nostra, per gaudir de la nostra democràcia i de les nostres administracions públiques, novament seran representants que no tenen l'expertesa de l'usuari ciutadà. I, per tant, sempre tindrem aquest punt de dificultat. Jo penso que no es tracta tant d'obrir el govern. Per cert, vull felicitar l'Enric Lluc, que ha fet el disseny de la jornada d'avui, que és com una espècie de casa amb una finestra. No es tracta tant d'obrir com de que no calgui obrir res, perquè l'espai de govern és un llindar que té un dins i un fora de forma híbrida. És a dir, hi ha una institució ciutadana, tenim la relació públic-privat i la comunitària, és aquest tercer vector fonamental. És a dir, en arquitectura, un element es rigiditza i sosté bé si està triangulat. Ens falta el reconeixement que la ciutadania, més enllà de que voti, més enllà que pugui tenir interessos privats, té una vocació profunda d'interès general en ella mateixa. I és una institució en ella mateixa. I hem d'aconseguir aquest reconeixement per canviar realment el model i poder dir que realment les relacions de poder entre administració i ciutadania han canviat. Perfecte, Etzier, moltíssimes gràcies per la teva aportació, que bueno, resulta molt enriquidora, diguem, a més també venint d'experiències directes i a més d'altres disciplines, també, que també sempre és enriquidor, no?, aquesta idea de reflexió i aquest empoderament de la ciutadania, no?, que no només per participar, diguem, sinó també per integrar-se en els processos de decisió, de deliberació i de treure resultats. Ja per completar aquest cicle, també volia demanar, de nou agrair a l'Agustí Carrillo que ens acompanyi per portar aquesta visió més de l'àmbit acadèmic. No? Uh-huh. Ell és catedràtic de dret administratiu i a banda d'això, que no vol dir banda, sinó complementant això, diguem, també té una experiència amb un llarg bagatge treballant temes de transformació digital, temes de transparència, temes de govern obert. Llavors, a partir de les intervencions anteriors, Agustí, també m'agradaria que ens poguessis aportar aquesta visió, no?, des de l'àmbit també acadèmic dels que treballem, no?, amb temes d'aquests vinculats a aquest estudi. Endavant. Molt bé, doncs, gràcies. Necessàriament les meves primeres paraules són d'agraïment a la Facultat de Ciències Polítiques, al seu degà, i també a la Fundació Ernest Lluch per haver-me convidat aquest matí a compartir amb tots i totes vosaltres algunes reflexions al voltant del govern obert. I en particular respecte a la primera pregunta que se'ns formulava, no?, sobre si han canviat i com les relacions entre el govern i la ciutadania, doncs la meva resposta seria que sí, que efectivament han canviat, però que necessàriament també cal matisar aquesta resposta, perquè com bé ja s'ha anat dient amb anterioritat, tant pel Michael com per l'Etzier, doncs hi ha matisos en aquest canvi de relacions. Si veníem d'una tradició i d'unes dècades en les quals l'administració i la ciutadania, els governs i la ciutadania, caminaven, no?, en certa distància i amb certa inclús ignorància d'uns respecte als altres, doncs podríem dir que en aquest moment, doncs, hi ha un reconeixement tant del govern cap a la ciutadania com de la ciutadania respecte als governs, però és un reconeixement que manté encara, doncs, una certa distància, no? I voldria donar alguns exemples i algunes dades per il·lustrar aquesta idea. És evident que avui en dia les administracions públiques, i en particular les administracions públiques catalanes, són més transparents. L'aprovació de la llei de transparència l'any 2014, a la qual ha fet referència la consellera en la seva conferència, doncs ha establert una obligació que totes les administracions públiques difonguin grans volums d'informació i siguin destinatàries de l'obligació de facilitar accés a aquella informació per la qual tingui interès qualsevol persona. I en aquesta direcció podem veure que les dades ens il·lustren com en els darrers anys, doncs, s'ha anat incrementant significativament
el nombre de sol·licituds d'accés a la informació que la ciutadania formula les administracions públiques. Si, per exemple, agafem les dades del darrer informe d'avaluació de l'aplicació de la llei de transparència que elabora anualment el síndic de greuges de Catalunya, podem veure com el 2015 el nombre de sol·licituds d'accés a la informació que es van formular en el conjunt de les administracions públiques catalanes era de 3.785 sol·licituds d'accés a la informació. Doncs el 2019, que són les darreres dades disponibles, aquest nombre de sol·licituds va arribar fins a les 11.199. Per tant, va haver-hi un creixement més que significatiu en el nombre de sol·licituds d'accés a la informació, la qual cosa ens podria portar a la conclusió de que realment hi ha un major nombre de sol·licituds i, per tant, doncs, la transparència de les administracions públiques catalanes és significativament superior. Això no obstant, si comparem aquestes dades amb el conjunt de les comunitats autònomes de l'Estat, podem veure que a Catalunya es demanen 0,21 sol·licituds d'accés a la informació per cada 1.000 habitants, mentre que a altres comunitats autònomes, com per exemple Andalusia, hi ha 1,09 sol·licituds d'accés a la informació per cada 1.000 habitants. Agafant aquestes dades del conjunt de les comunitats autònomes, voldria dir que Catalunya se situa en el lloc desè del conjunt de comunitats autònomes. Per tant, aquí ja tenim un primer element que ens exigeix matisar aquesta primera idea que compartia amb vosaltres sobre el volum de sol·licituds d'accés i, per tant, el nivell de transparència de les administracions públiques catalanes. Un segon element que ens permet matisar aquesta primera idea relativa a que hi ha un increment significatiu de la transparència de les administracions públiques respon a una dada que publica bianualment l'Oficina Antifrau de Catalunya en una enquesta que es fa sobre la corrupció i la transparència a Catalunya, i en particular en aquesta enquesta es formula una pregunta a la ciutadania, a les persones enquestades, segons la qual se'ls demana si consideren que les administracions públiques són molt, bastant, poc o gens transparents. I podríem pensar, bé, si tenim una llei de transparència, si efectivament les administracions públiques estan fent aquest esforç, no?, com bé es comentava, per difondre informació, doncs la percepció de la ciutadania hauria de ser que efectivament les administracions públiques són molt transparents. Tanmateix, d'acord amb aquest baròmetre de corrupció de l'any 2020, només un 35% de les persones enquestades, per tant vol dir una de cada tres persones, consideren que les administracions públiques catalanes són molt o bastant transparents. Per tant, és evident que pot haver-hi un esbiaix metodològic en aquesta enquesta i, per tant, doncs, com estem basant-nos en percepció i no en una mesura real del nivell de transparència, doncs que la realitat sigui més bona que la percepció que pot tenir la ciutadania. Però, en qualsevol cas, el que és evident que es deriva d'aquestes dades és que la ciutadania, en general, no coneix que les administracions públiques estan difonent informació i que estan obrint altres canals per poder-se relacionar amb ells. Crec que, a més d'aquesta falta de coneixement que pot tenir la ciutadania de les polítiques de transparència i de l'exigència normativa d'una major transparència per part de les administracions públiques, hi ha un altre element que crec que està condicionant significativament aquest nou estadi de les relacions entre l'administració pública i la ciutadania. I és que en moltes ocasions aquesta nova relació és més formal que real. En moltes ocasions s'estan fent importants esforços per part de les administracions públiques per complir amb allò que disposa la legislació de transparència, que, com comentava la consellera en la seva conferència, és una de les lleis de transparència més exigents a nivell comparat, per tant, doncs, que estableix més obligacions de transparència a les administracions públiques. Com us deia, doncs, això ha portat a que les administracions públiques estiguin fent grans esforços per difondre grans volums d'informació. Però, per altra banda, això no ha suposat que les organitzacions s'hagin fet més transparents en el seu funcionament quotidià. En moltes ocasions, encara avui en dia, és vàlid aquella frase segons la qual la informació és poder.
I encara, en el funcionament de bona part de les nostres administracions públiques, doncs, que un òrgan, una unitat, una persona, un càrrec, ostenti o de per si mateixa, no?, determinada informació sense compartir-la amb el conjunt de l'organització o amb la ciutadania, doncs, encara es valora com un element que a nivell institucional doncs, li dona un poder significatiu, de manera doncs, que... Insisteixo, es compleix, portes en fora per complir amb la llei, però no s'ha fet aquesta transformació real de la cultura organitzativa de les nostres administracions públiques. No? Hi ha altres elements que ens permeten apuntar doncs, que anem en una bona direcció en aquest procés de reconeixement o d'una nova construcció, no?, d'una governança pública amb una intervenció activa per part de la ciutadania. Les dades que generen les administracions públiques en el desenvolupament de la seva activitat cada cop són més compartides amb la ciutadania. Penseu que inicialment, fa ja més d'una dècada, des de la Unió Europea es va promoure l'aprovació de normatives que facilitessin la reutilització de les dades que produïen les administracions públiques, principalment amb una finalitat comercial. És a dir, la idea era, si l'administració pública en el desenvolupament de la seva activitat doncs, genera mapes, té informes meteorològics o informes estadístics, doncs aquesta informació, més enllà de ser útil pel desenvolupament de serveis públics, pot ser emprada per les empreses per fer navegadors, per fer informes econòmics, etc. Bé, amb el temps s'ha anat veient que gràcies a la tecnologia totes aquestes dades, més enllà d'aquest valor comercial intrínsec, també tenen un valor cívic i social. I gràcies a diferents aplicacions, algunes de les quals feia referència a l'ITSIAR, doncs s'està aconseguint que les persones, que les entitats de la societat civil reutilitzin aquestes dades no amb una finalitat comercial, sinó amb una finalitat cívica. Gràcies a aquesta reutilització, la societat civil contribueix activament a incrementar la transparència pública, a millorar el control del funcionament de les institucions, doncs, amb un millor coneixement dels pressupostos públics i de la seva execució. I, per tant, estem avançant significativament gràcies a aquesta major apertura de les dades. En aquest sentit, doncs, crec que s'ha d'aplaudir doncs, que el govern de la Generalitat hagi identificat com una de les prioritats en l'àmbit del govern obert, doncs, donar una major apertura a les dades. Insisteixo, no només pel seu valor econòmic, que el té, sinó també, sobretot, pel seu valor cívic. Hi ha un altre àmbit en el qual doncs, les administracions públiques estan començant a donar petits passos, però que, al meu entendre, ha de suposar una millora significativa a les relacions amb la ciutadania en els propers anys, que és la personalització. Gràcies a l'ús de la tecnologia i, en particular, gràcies a l'ús de la intel·ligència artificial, les administracions públiques tenen l'oportunitat de personalitzar els serveis que presten a la ciutadania i de prestar-los de manera proactiva. De fet, no és descobrir res que no estiguin fent ja les grans empreses tecnològiques, qui ens recomanen que comprem una determinada cosa en funció del que han fet altres persones que tenen el nostre perfil o altres persones que han vist una mateixa sèrie que nosaltres, doncs han pogut veure altres sèries que a nosaltres ens poden interès i l'empresa ens ofereix la possibilitat de veure-les nosaltres també. Doncs bé, aquesta lògica pot també traslladar-se al funcionament de les administracions públiques i gràcies a això doncs, també enfortir aquesta relació amb la ciutadania gràcies a una major personalització. Per personalitzar els serveis és necessari que les administracions públiques disposin de dades. Per tant, aquelles dades a les que em referia fa un moment també poden ser utilitzades intensivament per part de la mateixa administració pública per conèixer millor a la ciutadania, per conèixer millor els destinataris dels serveis públics i d'aquesta manera poder personalitzar aquests serveis perquè s'adaptin millor a les seves necessitats, a les seves preferències o simplement als seus interessos. I, finalment, una darrera qüestió a la que volia referir-me és, més enllà d'aquestes relacions entre les administracions públiques i en general, crec que també és important ser conscients de que estem en una nova etapa de les relacions entre les administracions públiques i els grups d'interès. També se'n feia referència a la conferència inaugural aquesta qüestió. La Llei de Transparència a Catalunya va ser pionera a l'Estat espanyol en regular
la relació entre les administracions públiques i els grups d'interès, és a dir, aquelles persones o entitats que persegueixen influir en la presa de decisions públiques, que persegueixen incidir en, en el disseny i la implementació de les polítiques públiques. Crec que en el seu moment es va fer un pas pioner, que es va concretar en l'establiment d'uns registres de grups d'interès, però també amb el temps s'ha anat veient que aquest sistema no està prou o no està sent prou ni eficaç ni eficient ni està tenint una incidència positiva i, per tant, crec que cal avançar. Un cop ja s'ha reconegut la necessitat de donar transparència i de garantir la igualtat en la relació entre els grups d'interès i les administracions públiques, crec que ara estem en un punt en què la regulació hauria de donar una resposta real a aquesta qüestió, bàsicament doncs, donant transparència als contactes que mantinguin els grups d'interès amb els càrrecs i amb el personal de servei de les administracions públiques per garantir doncs, que hi hagi aquest coneixement públic, que es pugui fer aquest control i en darrera instància que també podem garantir que qualsevol grup d'interès tingui les mateixes oportunitats per poder participar activament en el procés de presa de decisions. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Agustí, també per compartir aquestes dades i reflexions que complementen perfectament diguem, aquesta diagnosi que es va configurant. No sé si els que ens esteu escoltant us esteu emportant una imatge positiva, optimista diguem, o pessimista de com està el tema. Sempre és complicat diguem, trobar aquest equilibri entre, entre ser crítics, evidentment, que és l'espai diguem, justament per ser-ho, i aquest espai també de, com de crida no, a la, al que hi ha per venir, diguem, no, d'alguna manera, o el que podem fer entre totes i tots per intentar avançar en aquesta línia. No? Ara també molt breument, si cas amb intervencions més breus, no se'n demanaria només d'això de 3-5 minuts per mantenir-nos amb l'horari, perquè després també m'agradaria un torn de paraules per si hi ha algunes persones de la sala que ens acompanyin que volguessin intervenir, a les de distància també s'hi poden canalitzar. Una ronda final que m'agradaria demanar-vos sobre tres, també cal positiva també, pot cal optimisme, tres motors, tres elements, tres factors que creieu que l'escenari actual o que es vislumbrin poden actuar, dic tres, com poden ser dos o com poden ser quatre, diguem, però bàsicament tres elements que puguin ser, com diria, estímuls que ajudin a aprofundir en aquests canvis que estan albirant, que estan d'alguna manera apuntant d'alguna manera, estan apuntant-se per aprofundir, canviar realment, no formalment, no? Com deies també, Agustí, no només en el pla normatiu, sinó també en el pla efectiu, diguem, no? Canvis de relacions efectives amb aquestes, no? De la ciutadania envers els governs i els governs envers la ciutadania, amb aquest doble diàleg, diguem, si us sembla, fem el torn invers. De manera, Agustí, que ja que tenies la paraula, ho segueixis, diguem, després l'Insiert, no? I així doncs i després el Michael, diguem, no? Per fer, també fem aquest torn d'intervencions cap i cua, diguem, no? Que ho diríem així. Jo estic al mig, al llindar. Al llindar, sí. doncs, si us sembla, Agustí, doncs... Bé, sí, en relació... sí, els motors, jo crec... que hi ha un motor clar i evident de tot aquest procés de reconfiguració de relacions entre la ciutadania i les administracions públiques, que és la legislació. Disculpa perquè deies que no responguéssim a qüestions estrictament formals, però crec que no podem desconèixer que gràcies a l'aprovació de les lleis de transparència realment s'ha posat a l'agenda de moltes administracions públiques i en els programes polítics de molts partits aquesta qüestió. I gràcies a això doncs, hi ha hagut aquest canvi. I vinculat amb aquest element, crec que també és important reconèixer que aquesta legislació ha anat acompanyada de l'establiment d'un conjunt, d'un sistema de mecanismes de garantia que ha permès que aquestes obligacions tan exigents que inclou no hagin quedat en paper mullat. Penseu que qualsevol persona que sol·liciti accés a una informació a una administració pública i aquesta administració li denegui l'accés, se'n pot anar a un òrgan independent, que és la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública, i interposar una reclamació. I aquest òrgan, en un màxim de 2 mesos, li donarà una resposta positiva o no a la seva reclamació. De manera que pot tenir un recurs ràpid a aquesta manca de transparència que eventualment pugui haver-hi. A més, també cal tenir present que la llei de transparència, de manera pionera també, ha previst un sistema d'avaluació contínua de la seva implementació, que és una
qüestió que no és gaire habitual. És freqüent que els parlaments, no només el Parlament català, sinó en general els parlaments del nostre entorn, aprovin lleis i un cop aprovades ningú es plantegi si aquella llei està produint els efectes esperats, si està tenint l'impacte que el legislador en el seu moment pensava que havia de tenir aquella norma. I bé, la llei catalana preveu que anualment el síndic de greuges avaluarà si la llei està efectivament tenint l'efecte que s'està esperant. I una altra qüestió en l'àmbit del motor, jo crec que és la implicació dels treballadors i treballadores públiques. Jo crec que gràcies a aquesta implicació, a l'esforç quotidià, doncs s'està aconseguint que la llei tiri endavant. De fet, en el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya, que s'ha anat elaborant els darrers anys i que el Govern de la Generalitat ha assumit formalment fa unes setmanes, es preveu explícitament la implicació de la ciutat, dels servidors públics en el procés d'implementació de la llei. No hem d'oblidar que darrere de les obligacions legals hi ha una persona que ha de decidir si aquella informació és pública o no és pública, i per tant és important aquesta qüestió. Ràpidament, en l'àmbit de les barreres, jo crec que la principal és la manca de recursos. En el cas de la llei de transparència s'ha tornat a fer una cosa habitual, i és que s'aproven lleis sense fer una anàlisi de l'impacte econòmic que suposarà. I desplegar totes les obligacions de la llei doncs tenen una incidència molt important en les administracions públiques, particularment en aquelles administracions públiques més petites, que disposen de menys personal, de menys coneixement, etc. A Catalunya tenim la sort que disposem d'una entitat associativa, que és el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, que dona suport al conjunt de les administracions públiques, particularment aquelles que tenen menys recursos. Penseu que actualment més de 2 de cada 3 portals de transparència de les administracions públiques catalanes estan suportats pel Consorci, de manera doncs, que gràcies a això aquestes administracions públiques han pogut tirar endavant. I finalment, una altra barrera és el desconeixement ciutadà. Jo crec que, tot i els esforços que s'estan fent, el que feia referència a l'EITSIAR i les experiències molt lloables que s'estan tirant endavant i que crec que són molt necessàries i que s'haurien d'incrementar, en general la ciutadania no és conscient ni dels seus drets en relació amb l'administració pública ni en la possibilitat de consultar la informació. No? Fa uns anys el CIS feia una enquesta i preguntava sobre si la ciutadania coneixia el portal de transparència. No? I únicament un 29,1% de les persones enquestades van afirmar que sí que coneixien que existia un portal de transparència. I d'aquestes, només un 11% l'havien consultat. Per tant, encara tenim un camí molt llarg per recórrer en l'àmbit de l'administració, però crec que també és important ser conscients que encara queda un camí molt important per recórrer per part de les persones, per part de la ciutadania. Perfecte, Agustí. Moltes gràcies per aportar aquestes motors i també unes dificultats, diguem, que han de superar. Itziar, quan vulguis, endavant. Val, a mi m'han quedat 3 minuts d'abans, eh? Sí, vale. pot recuperar-los. No, si pots ser la part optimista, millor. Espero ser molt sintètica. Va, tinc la sort que aquests dos companys diuen moltes coses molt interessants i necessàries i m'alliberen molt. Mireu, per mi, un factor motor, ja està clar, és el lideratge de la iniciativa ciutadana. Nosaltres, 50 entitats, vam elaborar un pacte social contra la corrupció, vam portar al Parlament de Catalunya, el van signar els partits polítics, i aleshores la comissió que estudiava les causes estructurals de la corrupció del Parlament ens va convidar a aquest pacte social, que érem gent de Parlament Ciutadà, ens va permetre formar part de la comissió. És a dir, el Parlament tenia un Parlament Ciutadà en una comissió, és aquesta idea de cooperació, i ens van donar veu, però no vot. Ara això, qui va fer el resum de les conclusions, qui ha fet el seguiment i qui ha convocat una primera cimera d'anàlisi de les causes contra la corrupció i una segona cimera, som nosaltres. És l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció. Motor, el lideratge ciutadà, sens dubte. Al marge del que deia el company, que efectivament la ciutadania, quan li demanen el vot, no li diuen et demanem el vot i la fiscalització del vot, que estaria bé que comencéssim a fer-ho, no? Perquè així aniria millor. La segona qüestió, que és un motor, la curiositat dels col·lectius diversos que en un moment o altre interaccionen amb l'administració. La curiositat. No només els sous, com apuntava el Michael, que sí, que tenim curiositat per això, evidentment, però, per exemple, jo estic amb el Parlament Ciutadà de la Cultura de Barcelona, doncs no sé què passa, que sempre que obrim la pàgina web de l'ICUP no funciona.
O sigui, hi ha unes pestanyetes que mai s'obren, no? I tenim curiositat, tenim molta curiositat per arribar. És a dir, que les pròpies dificultats, allà on intuïm certa opacitat, ens augmenta la curiositat i les ganes de conèixer, no? Llavors, el que és molt interessant per lluitar contra la corrupció és aquest creuament de mirades diverses. És a dir, és molt interessant que ho miri un artista que vol saber què passa amb els diners de la cultura, com jo mateixa, que simplement soc una ciutadana públic de la cultura. És a dir, aquesta traçabilitat de les recerques poden donar moltes idees perquè els algoritmes després que construïm vagin en relació al que ens ha interessat. És a dir, hi ha un potencial increïble amb com busquem les coses de ciutadania, que si ens ho analitzen, donarà moltes pistes de com endreçar les dades perquè ho miri més gent. Val? És la segona. I la tercera és aquesta consciència que està augmentant de que les administracions públiques és un patrimoni de totes. O sigui, realment, és a dir, si el nostre administrador no ens deixés mirar els nostres comptes, o sigui, si jo al meu gestor li faig confiança i li dic que miri, que mogui el meu diner, i quan li demano que em deixi veure la llibreta em diu no, Itziar, no et preocupis, ja t'ho porto jo, de què despatxaria amb aquest gestor? Pues, jo crec que cada vegada més la ciutadania entén que les administracions públiques és un patrimoni col·lectiu. I això crec que està sent motor d'aquestes ganes de col·laborar, apropar-se, sumar. Jo crec que aquí anem bé. Les coses que són barreres, bueno, ja ho he dit, la jerarquia de poder, aquest malentès, que els nostres representants polítics no sé per què es pensen que estan per sobre de nosaltres. No sé en quin moment han cregut que això els dona uns privilegis. No sé de què. En un moment on hi ha la ciència ciutadana, és a dir, cada usuari d'administració pública està fent ciència per a aquests nostres representants. Per tant, els nostres representants han d'anar a l'aula de la nostra recerca col·lectiva i han d'ajudar-nos, evidentment, perquè s'especialitzen en temps i forma, però han d'entendre que aquí és una, realment és un treball col·lectiu per la gran complexitat dels reptes que tenim. No? L'altre és que la temptació de la tecnopolítica, el tantum, perquè ho sento molt, o sigui, la tecnologia bàsica per la política és construir comunitat que conjuntament reflexiona sobre uns problemes, o sigui, sobre què passa, es pregunta com canviar-ho i decideix canviar-ho juntament. El tant com la tecnopolítica, perquè clar, és una vivència molt individualitzada, tot i que controles el que opinen els altres, però és excessivament solitària. Jo, Michael, per fomentar la participació, per augmentar-la, que em passa exactament el que tu ja has experimentat, que falta, diversifico l'oferta. És a dir, en un procés participatiu hi ha coses que són presencials, altres online, altres són rutes, altres són xerrades. És a dir, tinc que obrir molt l'experiència de participació perquè no a tothom li agrada participar de la mateixa manera. Per tant, no diguem que la gent no participa, sinó que estem fent dissenys de processos participatius que són un rotllo, i diguem-ho. Són avorrits, són per nens petits, són de gomets de colors. No, o sigui, la gent té una qualitat i una intel·ligència que vol unes xerrades, un cicle de xerrades, vol unes conferències, vol formar-se, vol viure la participació com a espai de capacitació en el coneixement. I ens estan donant una participació de nens petits. I això és una gran barrera. Val? I finalment, mireu, aquesta política administrativa de els càrrecs polítics i els gerents en paral·lel. O sigui, aquesta idea en l'Ajuntament de Barcelona fa molts anys, l'època Pasqual Maragall, no? Anem a separar el que són els càrrecs polítics dels càrrecs gerencials o l'administració. Tothom sap que s'ha acabat contaminant els càrrecs gerencials de persones properes al color polític. I tota aquesta dansa ha fet que al final s'ha desprestigiat el paper del càrrec, l'alt càrrec de l'administració pública ha quedat massa vegades empaltat d'interessos i d'opacitats. I per tant, jo he vist com canviant un secretari o canviant un gerent accedeixes a més o menys coses. Per tant, això no pot passar. O sigui, és una barrera. Hem de realment aconseguir que aquells que siguin temporalment, afegeixo càrrecs eventuals, temporalment col·laboradors de l'administració pública mostrin clarament els seus mèrits i realment contínuament s'estiguin mostrant davant dels altres com a grans cooperadors de la ciutadania i grans defensors de l'interès general. Ja està. Perfecte, Itziar. Moltíssimes gràcies també per
aquesta aportació ordenada, molt sistemàtica, diguem, no? I ficant en valor justament aquesta vessant, no? Que és la d'interès en què tu prepara la ciutadania i també aquest reflex intern a l'Ajuntament, en aquest cas a l'Ajuntament, diguem. Ja quasi per apel·lacions, no, Michael? A banda d'aquesta convidar-te a mirar la pàgina web de l'ICUP, a veure si hi ha alguna pàgina que no funciona. Jo estic molt fan de l'ICUP i ho estem arreglant entre totes. Sí. No faig broma amb això. En tot cas, a partir d'aquí, també la perspectiva que et demanava, no? Que us demanava també per complementar aquesta visió, en aquest cas des de l'Ajuntament, d'aquests motors o elements que poden ajudar i aquelles eventuals barreres, diguem, no? Que també s'han anat assenyalant que poden complicar, diguem, aquest avançament. No? Sí, bueno, a veure, subscric tant el que han comentat l'Agustí com l'Itziar, per tant, ja inclús em seria difícil cenyir-me en aquests tres motors i aquestes tres barreres, perquè segurament amb matisos estic molt d'acord amb les que heu apuntat i realment van realment a com funciona i quines dificultats seguits potencials del govern obert. Per intentar afegir algú de valor a el que ja s'ha dit i em perdonareu que insisteixo que igual repeteixo alguna cosa. Jo penso que el principal, i si hagués de dir tres i dins d'aquests tres quins jeràrquicament és el més important i quasi diria que l'únic motor seria l'aposta política i tècnica, l'alineament polític-tècnic per tant dels representants i dels treballadors públics d'una organització per impulsar el govern obert. Deixeu-me que m'estengui una mica més en aquest punt perquè insisteixo que és el principal. El govern obert suposa canvi, suposa innovació, suposa trencar algunes inèrcies, trencar algunes estructures pròpies de l'administració, no? I suposa obrir-se i per tant rebre pues de tot, no? I ara ens ha de tenir inclús una certa valentia, potser direu, bueno, és que només faltaria, no? Però bueno, si ho mires des de la perspectiva interna de l'Ajuntament o d'una organització pública, s'ha de tenir una certa valentia i hi ha d'haver una aposta molt, molt, molt ferma per impulsar els elements del govern obert. I això, insisteixo, és molt important que vagin alineats tant l'organització, els treballadors públics, com els representants que estan més de pas, no? Perquè cadascú tindrà després el seu paper a l'hora d'impulsar aquests canvis. Jo tinc l'experiència de l'Ajuntament de Rubí, abans de la llei de transparència, d'obrir els sous públics, no en PDF, sinó en un format de dades obertes, no? I no només els sous que figuraven a la relació de llocs de treball, que són aquells més genèrics, sinó que incorporàvem els complements, tot tipus de complements i triennis que reflecteixen el sou real, no? Doncs una cosa tan òbvia com poder saber quin és el sou dels treballadors públics, doncs va crear moltíssimes reticències a dins de la casa, no? Començant pels sindicats, pels sindicats de la funció pública, no? Però també doncs, per alguns membres de l'equip de govern, que no és que estiguessin en contra, sinó que simplement, com mai s'havia fet i com aquí sempre s'ha fet així, doncs, trencar aquestes inèrcies. Per tant, és molt important tenir uns equips informàtics que puguin recollir aquestes dades de manera automatitzada, uns equips de participació de govern obert que expliquin a l'interior de la casa què significa aquesta aposta, els equips de recursos humans de serveis centrals que diguin que això no és per posar-li a ningú a la palestra, sinó que per un tema d'igualtat, d'equitat, i després uns polítics que també aguantin doncs, segons quines preguntes. No? I deixeu-me, insisteixo, per mi aquest seria el principal i quasi que ho deixaria, però bueno, per intentar afegir dos elements més que potser no són detalls més acadèmics o no són els que surten als mitjans, però que tenen més importància de lo que pugui semblar, és una, per l'efecte de lo que fa el del costat. Si l'Ajuntament de no sé què que està aquí al costat està fent un procés de participació, doncs jo també vull fer. Si aquest Ajuntament ha impulsat no sé quin mecanisme de transparència, doncs jo també ho vull fer. Sembla mentida, no sé si és infantil o no, quan tu feies referència a la participació de nens petits, no sé si això és infantil o no, però és una cosa que funciona, no? També alguns incentius de si hi ha subvencions, si hi ha finançament de diferents institucions, i després per un efecte també de moments així, diguem-ne, més cridaners, de moments de corrupció, de moments
més de que surten als mitjans de comunicació. Un exemple molt, molt concret. La Casa Reial no va treure la seva web de transparència fins que no ha tingut tots els escàndols que han sortit publicat del rei emèrit. No? Però d'això en podríem també trobar molts més altres exemples de com a partir d'alguna notícia, d'algun cas, etcètera, etcètera, doncs ha sortit. I en contra, aquí sí que em repetiré molt amb el que heu comentat, penso que per un costat la forma organitzativa que tenim les administracions, de verticalitat, d'especialitzacions en cada una de les competències i recursos que tenim, que té molt de sentit, que té molt de sentit, no? aquesta forma que Weber ja fa 150 anys ja va idear, això xoca, diguem-ne, amb la nostra societat. No? La societat, els problemes de la societat no tenen la forma dels organigrames municipals i això doncs, provoca dificultats en termes de govern obert, que és un element molt, molt transversal. En aquest sentit, també un element molt, molt intern de les administracions és la cultura organitzativa. Aquestes desconfiances creuades que existeixen en totes les dimensions i en tots els sentits també van en contra del govern obert, que el que vol és construir lògiques de confiança. No? I en aquest sentit, com no estem en un entorn de confiança, doncs hi ha una certa por al fracàs, una certa por a explicar algunes coses que puguin ser objectes de crítica, perquè bueno, és obvi que les institucions públiques, igual que qualsevol altra organització, no som infal·libles, que tenim les nostres limitacions, que cometem els nostres errors, però que també és veritat que ens costa reconèixer-ho i que som poc dúctils, diguem-ne, a la crítica. Perfecte, Michael, molt bé. Moltes gràcies també per aquesta aportació, no? Complementant aquesta visió, especialment aquesta idea també d'interpretar a vegades aquesta participació i transparència com a signe de debilitat, diguem, no? Que alguns, no? Alguns polítics poden interpretar-ho de forma esbiaixada, no? I això pot generar resistències, diguem, també, entre altres coses, no? Molt bé, bueno, com que estem en una jornada de govern obert, també volia obrir un torn de paraules, evidentment, per a les persones que ens acompanyeu. Allà al fons tenim l'Albert, que té el micro a les seves mans, per si hi ha alguna pregunta, qüestió, algun element que volguéssiu preguntar, després de totes aquestes crides que s'han fet a la participació i a la implicació, diguem, no? De diferents nivells. No sé si us han convençut del tot, i suposo que sí, us han convençut del tot, i justament per això ja no hi ha cap pregunta. No soc optimista de naturalesa. Mentre us animeu, vull... Sí. Vull parlar, endavant, sí, digues. Vull, no, només simplement perquè tingueu esperança. Quan us deia que a vegades en l'ICUP no podíem trobar les dades, ara en aquest moment l'Observatori Ciutadà, o sigui, la gent del Parlament Ciutadà de la Cultura de Barcelona ha parlat amb la gerent que porta aquestes qüestions i també ha anat a la Generalitat amb el secretari, senyor Foz, també del Departament de Cultura, i conjuntament hem decidit mirar de crear aquest Observatori de la Cultura, aquest Observatori Ciutadà de la Cultura, conjuntament. Administracions i nosaltres. I he de dir, a favor de l'Ajuntament i de l'ICUP, que ràpidament, bueno, a més, inclús la gerent deia, hi ha una tècnica amb dades que és molt, que segur que us pot ajudar, és a dir, de sobte ja he començat a notar, o sigui, això per l'esperança, no? Que ja no ens veuen a la iniciativa ciutadana de forma, ja no els hi fem por, sinó que ja ens veuen realment com a col·laboradors, perquè ja hem demostrat que els primers interessats en no destruir les administracions públiques som nosaltres. Els primers interessats en cuidar d'aquest patrimoni som nosaltres. Els primers que volem defensar els treballadors públics som nosaltres. No? I això s'està produint. Era per... Perfecte, bueno, sí, moltes gràcies. Moltes per fer-li una flor al Michael, està que... Molt bé. No, està molt bé, però una il·lustració molt clara, diguem, no? D'aquesta, sí, idea, sí, sí, de col·laboració, no? Però vull dir que és, no, un dels bons fitxatges que tenim i es nota. Perfecte. Bueno, no sé si hi ha cap més qüestió per part dels assistents. Si no... Permeteu-me que... Bueno, tall de... Ja també de... Sí, hi ha un... Ah, sí, perdona, sí, sí. Aquí no, mira, Albert, si pots fer-te una... Tenim una intervenció. Home, no us podeu queixar perquè la consellera ha fet una classe fantàstica, sí, no? Sí, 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 sí. Clar, no, havia sigut... Sí, havia estat professora aquí a la Societat, diguem, es nota, diguem, i llavors ho deia, molt ben valorada, a més, sempre, per bueno, complementar, diguem, la part de teoria amb la part de pràctica. Però, bueno, ha sigut un bon complement aquesta taula, també, per anar enriquint, sí, sí, el debat. Ja estima que hagi marxat. Va, faig una, a veure si animo, i així ja rematem la jornada. No, molt agrair-vos a totes les intervencions. Mira, i és un tema que a mi em preocupa molt, les relacions de la ciutadania amb el municipi, en aquest cas, com que hem donat també ja una pàtina, doncs, al món local, doncs, amb el municipi. No? Jo crec que hi ha una visió, jo la faré molt ràpida, d'aquesta evolució històrica, aquests 40 anys, que és que els ajuntaments s'han fet molt grans
És a dir, econòmicament molt grans, el poder s'ha fet molt més gran. I aquesta cosa de vegades no la posem sobre la taula. És a dir, la bòbila s'ha fet molt gran. I faig un guinyo a Gavà. Però sí que les bòbiles hi havien a tot arreu i els ajuntaments s'han fet molt grans. I ja no és simètric. És a dir, l'element de confiança que en els primers 20 anys de democràcia es van donar als partits polítics, ara, això s'ha posat en entredit, el 15M va sacsejar coses, però és que ara estem que la revolució aquesta és una revolució més administrativa de tecnòlegs, on el que s'intenta és competir per el prestigi social. Jo el que estic veient és molta competència pel prestigi social. El treballador públic de l'Ajuntament necessita mimos, necessita i es dota de molts premis, i fa molts premis que la ciutadania no entenem, i es venen molt bé aquests premis, i a més té una lògica comercial, una lògica capitalista, que està entrant en aquest món dels ajuntaments, que la ciutadania encara confia en un element de matís ideològic i vota partits polítics que tots acaben congregant el mateix. El govern obert jo crec que deu ser supertransversal. Vull dir, quin és el partit polític que està oposat al govern obert? I no sé si això ho veieu com una victòria o al revés, com a ciutadania, és potser hauria d'haver-hi algun partit que estigués en contra del govern obert, no? Per poder-nos una mica, era aquesta reflexió, per si serveix d'esperó. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies per la per l'aportació, sens dubte. Ara convidaria els membres de la mesa a veure si aquesta extensió, diguem, no, de la marca, no, el govern obert, amb el que va associat de reconeixements, a vegades, no, comparats, no? Aquí hi ha l'element que abans comentava el Michael de l'efecte comparatiu, no? O sigui, que ell també ho té, jo també ho tinc, i això pot servir d'estímul, no? Però alhora també pot arribar, com ens comentava, aquest element de distanciament o de potser distància, no? Amb alguns que potser no acaben de veure aquesta lògica o l'entenen en altres termes. No? En tot cas, el bo és que jo recordo quan va començar els ajuntaments a competir per tenir els seus models de participació, després per tenir pressupostos participatius. Es va produir una competència que almenys anàvem avançant. Tampoc ens hem de... I ara el govern obert, doncs, que vagin avançant. Ara, el que és important és el toc d'alerta. Paral·lelament a aquesta transformació de la nostra administració o aquest canvi de valors o tot això, creem experiències reals de comunitat política de cooperació, administració i ciutadania. O sigui, intentem que es produeixi tota aquesta competència per l'excel·lència amb aquests nous valors, que això pot ser bo, però garantim experiències de molta qualitat, no moltes, però algunes de molta qualitat, perquè la gent torni a confiar en el seu rol, no? Polític i de vetllar per la qualitat i l'interès general de la ciutadania. Vetllem perquè fem experiències molt, molt ben. A les Rambles ho vam fer un procés de cooperació on hi havia tècnics de l'administració, hi havia ciutadania, hi havia... Va ser petit, una experiència de 5 mesos, però bones experiències. O sigui, jo deixaria que competeixin els ajuntaments perquè, bueno, alguna cosa queda en el canvi de sistema de valors. Alguna cosa deixarà tot això, no? I dissenyar bones i lleials experiències conjuntes. Perfecte. No, bueno, clar, és que la teva intervenció obre molts fronts, no? Per intentar fer-me ressò d'algunes coses, eh? És cert que els ajuntaments s'han fet molt, molt grans i cada vegada han anat assumint més competències, però alhora, i en paraules de l'alcalde de Vitoria, l'alcalde Cuerda, allà on acaben les competències de l'Ajuntament comencen les incumbències. No? I, paradoxalment, tot i aquest creixement que tu bé apuntaves, hi ha moltíssim espai de les incumbències. Per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, els ajuntaments, els ens locals, no tenim competències amb l'impacte de la intel·ligència artificial en els serveis públics. Però davant d'aquesta revolució tecnològica que està venint, és impossible que estiguem passius o simplement deixar-ho veure passar, no? I, pues, malgrat això, tenim dificultats, perquè no tenim, a dia d'avui, tot just acabem d'obrir una borsa de treball, però no tenim cap analista de dades que treballi dins de l'Ajuntament de Barcelona. Tenim una oficina municipal de dades, 40 treballadors, acabem d'aprovar la nostra estratègia d'intel·ligència artificial, ètica i serveis públics, o sigui, ens estem dotant de recursos, però tot i així hi ha encara
un espai d'aquestes incumbències que encara haurien de cobrir. No? I després, un altre element que no ha sortit pràcticament o de manera molt, molt, molt tangencial, que no ha sortit pràcticament a la taula, i en tot cas el professor Carrillo en podria parlar abastament perquè és la seva disciplina, i és l'impacte que té el procediment administratiu que tenen les normes. Jo vinc del món de dret, o sigui que jo soc un ferm defensor d'això que malament anomenem la burocràcia de manera despectiva, però és cert que aquesta hipernormativització que té tot el sentit del món, en la licitació, en la tramitació, en la planificació, etcètera, etcètera, està en gran part també anant en contra d'alguns conceptes tipus de govern obert. Jo conec el cas d'alguns companys de l'Ajuntament de Barcelona que estaven fent treball social, bueno, que són treballadors socials, que s'han vist promogut, bueno, que han promogut a portar càrrecs de responsabilitat, caps de, etc, etc, que han demanat als seus responsables tornar a la seva feina anterior perquè se sentien poc útils com a servidors públics, perquè estaven dedicant-li el 90% del seu temps a licitacions, a complir amb el procediment administratiu, la planificació, insisteixo que no vaig en contra, però imagineu-vos una persona que promociona i que té la sensació de que no està complint amb el servei públic i demana tornar a tècnico de base, per dir d'una manera ràpida, no? I per aportar també a fer-me ressò d'alguns dels comentaris. Jo, breument, no, referint-me a una altra qüestió que plantejaves, no, aquesta utilització per part de tots, d'institucions de molt divers signe, de l'expressió govern obert, i és cert, o sigui, hi ha alguns que utilitzen l'expressió govern obert perquè gràcies a la transparència creen aparadors, no? per dir aquelles coses que fan bé, o per legitimar les seves decisions obrint pseudoprocessos participatius, no? En els quals no hi ha una implicació, ni s'espera una implicació real. Però és cert que, tot i que s'utilitza l'expressió govern obert, això no és govern obert. El govern obert el que implica és donar-li una finalitat a la transparència, que no té un valor en si mateix, sinó que el que persegueix és que gràcies a la transparència les administracions públiques rendeixin comptes, és a dir, expliquin com han complert amb allò que s'havien compromès o allò que la normativa els exigeix fer. I també doncs, que faciliti una col·laboració real i efectiva de la societat civil en la presa de decisions públiques i la implementació dels serveis públics. Tot es pot utilitzar sota l'etiqueta, però una cosa és govern obert i l'altra cosa, evidentment, no ho és. No? Hi ha una qüestió que és important, per exemple, en l'urbanisme, que és la meva matèria. No? O sigui, sovint, quan les administracions tiren endavant un planejament i no han tingut prou en compte la ciutadania, el que passa és que quan s'ha fet tot el procediment i s'ha aprovat, el ciutadà pot fer un contenciós administratiu, pot defensar-se. Al final, la discussió de si és d'interès públic o no una actuació urbanística l'acaba decidint un jutge, que no en té ni idea. I és el que fa caure la balança. Per tant, si incorporem a la ciutadania a l'inici de la presa de decisions, legitimes molt més aquella administració que quan diu tiro endavant aquest planejament, si algun individual diu que no, si aquest ajuntament mostra que ha fet un bon mapa de gens, que hi ha hagut moltes interaccions, que hi ha hagut, o sigui, que abans del món de les al·legacions ja hi ha hagut el món de les cooperacions i de les aliances, imagineu-vos com estem reforçant les decisions públiques. Moltíssim. Perquè si no entrem en aquest món de tota la qüestió del judicial, no? Que ja s'està obrint, on s'està robant, no? Aquest espai de la democràcia representativa per la judicial. No? I és tremendo això. Per això dic, és molt important adonar-nos que si està la ciutadania en la presa de decisions, hi ha més legitimitat. I, per tant, aquelles decisions conjuntes d'administració-ciutadania podran sobreviure millor a atacs privatius o d'interessos. Això és evident. Per tant, jo crec que aquesta és una qüestió que ara, com a exemple, volia posar-ho de l'urbanisme. I evita, evidentment, la corrupció. Excel·lent, perfecte. Moltíssimes gràcies, també. Molt bé, doncs si no hi ha cap més qüestió, volia agrair de nou a les persones que ens han acompanyat aquí també aquí a la taula, no? A l'Itziar, al Michael i a l'Agustí per les vostres aportacions. I de nou també a totes les persones que ens han fet possible que poguéssim compartir avui aquesta sessió. També des de l'equip de la Secretaria de la Facultat que ens ha acompanyat, la gent de la Fundació Pissunyer, els equips diguem de suport d'aquests espais també. I també a totes i tots els que ens han acompanyat també aquí presencialment, moltes gràcies per també participar, diguem, assistint, acompanyant-vos amb aquesta sessió, que fixeu-vos, el que volia era començar amb aquella idea de govern obert
amb un interrogant i ficant aquella idea de parlem-ne, no? Parlem-ne, i parlem-ne volia dir transcendir, diguem, d'aquesta potser imatge més idealitzada o més aviat formalitzada i passar realment a quins són els elements substantius que han de caracteritzar aquest canvi en el model de relacions entre els governs i la ciutadania. A totes i tots, moltes gràcies per participar. Permeteu un aplaudiment també per la taula. També. Vinga. Si ara aquest canal de participació de no us convé, envieu-nos un mail si voleu preguntar alguna cosa més. És a dir, que a lo millor a partir del que ha passat aquí o per timidesa no esteu dient res, però la vostra vida participativa segueix i ens podeu escriure. Val? I podem fer un cafè al bar de la facultat. Vull dir que apurem tots els mitjans de comunicar-nos i fer comunitat. Està. Moltes gràcies amb aquesta també idea d'obertura, diguem, aquesta idea també d'il·lusió i de partneria. Gràcies. Molt bé, doncs donem per clausurada la jornada. Moltíssimes gràcies i seguim en contacte. Fins aviat. Adéu, gràcies.